Molt bon dia a totes i tots. És un plaer veure moltes cares conegudes i aquesta sala d'actes del rectorat ple per la jornada que ens ocupa. I bueno, espero que veient una mica el programa i tot tindrem un dia molt, molt interessant. I ara dono la paraula a Laia Arnal, directora general de Transferència i Societat de Coneixement de la Generalitat. Moltes gràcies, rector. Hola, molt bon dia a tothom, benvinguts, moltes gràcies a tots per la vostra assistència, pel vostre interès i pel vostre compromís, perquè veniu aquí segurament ja una mica compromesos, sens dubte. Agraïment molt especial als organitzadors de la jornada, un agraïment ple de felicitació, perquè realment doncs, no és tan habitual que es programin iniciatives amb aquest objectiu i amb aquest contingut. Per tant, felicitats a la xarxa AccessCat, a la Universitat Autònoma per impulsar-ho i per avui allotjar-ho. Felicitacions una mica a tots. Jo vull començar una mica parlant d'aquesta la transferència. Molts dels que veniu aquí ja n'esteu convençuts, fins i tot ja en sou practicants habituals o consumidors o protagonistes habituals, però a mi m'agradaria pensar que hi ha algú que potser no, i aquest és l'objectiu, que efectivament aquesta jornada, per alguns dels que avui ens acompanyeu, serveixi per batejar-vos, o per tenir un primer contacte, o per vèncer una mica un tel invisible de por, de desconeixement o de resistència. I quan parlem de transferència de coneixement, no parlem d'altra cosa que és transformar el coneixement en valor social i econòmic. Per tant, estem transformant el coneixement en nous productes, en nous serveis, en noves solucions, en nous processos que al final acaben impactant en la millora de la qualitat de vida, la millora social, la creació de riquesa i de prosperitat. Per tant, estem desenvolupen solucions que serveixen per resoldre problemes. A mi, més que parlar de problemes, m'agrada més parlar de necessitats i, per tant, d'alguna manera, al final estem parlant de resoldre reptes, que en tenim i en tenim un munt. M'agradaria una mica fer un breu repàs històric, perquè el tema de la transferència, encara que ens sembli que és molt, molt, molt recent, crec que és important també que posem en context històric. I veig, sobretot per deferència, allà al final, que em sembla que hi ha algunes persones jovenetes, alguns estudiants que no sé per què s'han perdut aquí o han vingut i realment els agraïm moltíssim. En aquest país, la llei de la ciència, a nivell de tot l'estat espanyol, es va aprovar l'any 86, per tant no fa tant. En aquell moment hi havia poques universitats, es comptaven amb els dits d'una mà, que eren els que desenvolupaven únicament, en aquell moment, pam, quatre centres del CSIC i desenvolupaven la recerca. Més endavant, a mitjans del 95-2000, una mica més enllà, va ser quan aquí a Catalunya es va desplegar tota la construcció dels centres de recerca, el que avui és el sistema de centres CERCA, i va durar doncs, una dècada aproximadament. Les oficines de transferència no van arribar fins com aquell qui diu als 2000, ja són del segle XXI, com aquell qui diu, i efectivament van començar amb el lideratge des de les universitats, i en deien OTRIS, les oficines de transferència de los resultados de la investigación, un palabra realment no massa interessant, però que era l'adaptació, si voleu, a casa nostra, del que eren les KTTs, les oficines de transferència tecnològica arreu del món. Uns anys més tard, això va derivar, va evolucionar i segurament li vam començar a dir unitats d'innovació. Els centres de recerca que s'havien creat pocs anys abans o s'estaven creant van començar ja a parlar d'innovació, que és un concepte una miqueta més ampli. Més tard, allà el 2015 aproximadament, alguns d'aquests centres van començar a incorporar la denominació o la funció, més enllà de la denominació, l'important és la funció del desenvolupament de negoci. Però encara amb entorns acadèmics, rector, coincidirem que és una mica una heretgia i que se'ns entrebanca, se'ns fa bola la paraula negoci en un entorn com aquest. Una mica més tard, aquestes oficines de transferència, les OTRIS o les KTTs, s'han començat a autodenominar, i així d'alguna manera és una indicació generalista, com a oficines de transferència de coneixement. Les OTCs, que semblen indicacions farmacèutiques, no. Les oficines de transferència de coneixement. I l'any 2024, 5 anys més tard, doncs bueno, ara què ens trobem? Doncs que ens trobem que totes aquestes unitats que acabem de dir, que ja heu vist que són molt recents, estem parlant de 2, 3, 4 dècades tot només, s'estan transformant amb agents que el que fan, o el que hem de fer, o el que estem fent, és impacte. D'alguna manera, cada vegada més ho estem fent. Jo em pregunto una mica, what's next? No? Què hem de fer ara? Què toca? No? Una mica en el 2025, què ens toca? Doncs potser és el moment de que surti de l'armari, d'alguna manera, i que donguem i que eclosioni
tot el tema de la transferència en aquest àmbit social, humanístic, artístic, etc. Per tant, una mica, havent fet aquesta reflexió de dir, escolta, això ens ha costat molt de temps arribar on estem, com estem ara? Bueno, doncs ara jo crec que coincidirem en que tenim un sistema de transferència que a ulls no només interns sinó externs, doncs, bueno, tothom reconeix que està creixent, que té tots els elements necessaris, que està madurant una velocitat exponencial. I quan parlem de sistema, perquè estem parlant d'una iniciativa que mai és individual, sinó que requereix desenvolupar-se dins un sistema, estem parlant que hi ha una estratègia, estem parlant que hi ha un compromís, hi ha una consciència institucional, política, una voluntat, per tant, que hi ha professionals, que hi ha experts, que hi ha tot un acompanyament, unes unitats, uns processos, uns serveis, que hi ha recursos econòmics que s'inverteixen, perquè és una inversió, mai és una despesa, és uns diners que multipliquen i que incrementen el valor, que es desenvolupen diners o que s'injecten diners des de lo públic, des de lo privat, que se sofistica, moltes fórmules, com veiem, evolutivament de finançament diferents, venture capital, crowdfunding, moltes fórmules diverses, totes són bones, totes són acumulatives, totes són benvingudes. Que es desenvolupa un marc normatiu, intern, extern, unes lleis, que hi ha unes infraestructures físiques que ho permeten, que hi ha unes xarxes, hi ha uns vincles, hi ha uns compromisos conjunts, hi ha unes comunitats, hi ha uns agents que d'alguna manera vetllen pels interessos o grups d'interès, que hi ha casos d'èxit, que d'alguna manera hi ha resultats, evidències, projectes que han arribat a bon port i que ens evidencien que efectivament és possible i que realment hi ha una realitat d'impacte. I en definitiva, el més intangible de tot és que hi ha una cultura, una cultura que és una cosa absolutament efímera o que és intangible i que d'alguna manera impregna totes aquestes derivades. Per tant, quan parlem de transferència, parlem que hi ha d'haver-hi un sistema i que ha de tenir, com a mínim, tots aquests elements que he resumit molt ràpidament. I crec que en l'àmbit de la transferència més tecnològica estarem d'acord que això ja ho tenim, ja anem construint. Encara ens queda, però que ja anem construint. Jo crec que hi ha molts mites falsos i que d'alguna manera són fatals. Perquè segurament en l'ideari col·lectiu, no és que estigui escrit, però segurament hi ha una mica una consciència, jo també a vegades m'incloc, en què les ciències experimentals que desenvolupen tecnologies o que necessiten les tecnologies són les que al final acaben desenvolupant o donant diners. Però que en canvi les ciències més socials, que no, a vegades no desenvolupen tecnologies, i ai, si no desenvolupen diners, doncs són inferiors. La transferència tecnològica és la glamurosa, és l'emprenedora, és la de les patents, la de les llicències, la del venture capital, la milionària, i mentre que l'altra és la germana pobra, que com que no dona diners. I això és un fals mite, i això és una irrealitat, i el que hem de fer justament és trencar-ho. Vull dir, efectivament, no només pot donar diners, sinó que ha de donar molt impacte. I quan parlem d'impacte volem dir llocs de treball, volem dir noves cadenes de valor, volem dir nous hàbits de consum, volem dir noves solucions que estalvien temps, que permeten universalitzar activitats, que permeten fer més accessible solucions i que té un impacte de forma molt transversal. Per tant, trenquem el mite de que quan parlem de transferència estem parlant de la tecnologia, no? Quan parlem de transferència parlem de coneixement, qualsevol fórmula de coneixement, dels resultats de la recerca, de capacitats també moltes vegades, i no només de tecnologia. Avui no us donaré dades, però sí que me'n va regalar una. Avui ens acompanya en Nadal Ballà, el responsable de transferència de la GAUR, i després us pot donar més dades, però sí que li vaig demanar, dic, escolta'm, com va això? Un indicador, un programa que coneixeu tots, que és indústria del coneixement, i com ens ha anat? Que un any celebrem 10 anys i s'han presentat molts projectes, més de 1.600. I malauradament, en l'àmbit de les ciències socials, arts i humanitats, només se n'han seleccionat i se n'han impulsat 12, una dotzena. D'alta qualitat i que en percentatge d'èxit han competit de forma molt elevada, però l'eina de projectes que han entrat ha estat molt petita. Però alguns dels que han entrat i que han sortit, és a dir, que han participat en el programa, ho han fet amb una taxa d'èxit, d'aprofitament i d'impacte rellevant. Per tant, el que hem de ser és autocrítics en dir, ostres, què ens falta? Vull dir, hem de reformular els instruments, hem de fer més difusió, hem de posar més aquests casos, què hem de fer? Bueno, segur que avui a la jornada en direu un munt de coses que hem de fer. Jo vull una mica compartir-vos algunes bones notícies que crec que ens hem d'aprofitar amb intel·ligència, algunes que fan, en aquest cas, com a representant del Departament de Recerca i Universitats, per última extensió del govern. Crec que és important que la llei de la ciència, d'alguna manera,
Ens emplaça, sens dubte, a que impulsem la transferència en aquest àmbit, i us apel·la i ens apel·la a tots, i compta amb nosaltres per fer-ho, sobretot amb un compromís especialment de les universitats. Les universitats, sens dubte, tenim un compromís transcendent amb i per la societat, i d'alguna manera a través, o aquest és un mecanisme més amb el qual li retornem allò que ens confia. Fa un any i escaig, el 22, doncs va ser la primera vegada i ens en vam alegrar moltíssim de que es presentés una xarxa d'R+D+I, que té per objectiu, com sabeu, i avui segur que en parlareu, el d'impulsar l'àmbit de la transferència a nivell més social, i de donar accés a un àmbit clau com és la informació i altres tecnologies, i ens en vam alegrar moltíssim, i vam pensar, ostres, doncs és l'inici. I l'any que ve torna a haver-hi convocatòria, per tant, us emplacem a que tots doncs, presenteu propostes i candidatures, perquè crec que és un model que ha vingut per instal·lar-se. L'any passat també vam llançar per primera vegada unes convocatòries d'impacte social del coneixement, i enguany hi tornarem a invertir doncs, 1 milió d'euros per finançar projectes que tingueu. Enguany també, com deia la llei de la ciència, ha implicat el desenvolupament o demana el desplegament d'un nou model per avaluar l'impacte dels resultats de la recerca en l'àmbit social. I això és un compromís que hem de fer tots. Primer l'autoavaluació i la consciència. Per què? Per orientar la recerca que feu realment als reptes i que sapiguem anticipar, demostrar i després mesurar l'impacte, és a dir, la transformació que hem volgut fer amb aquell coneixement desenvolupat. Però també, i sens dubte, en breu aquest any obrirem un programa que és el de les regions del coneixement, en el que injectem 30 milions d'euros perquè els agents generadors de coneixement desenvolupeu conjuntament amb els agents del territori projectes d'innovació social transformativa, projectes que acaben desenvolupant solucions que impliquin el desenvolupament de Living Labs i que impliquin solucions que clarament des del territori després puguin escalar-se i donar solucions a reptes en l'àmbit global. A futur, què necessitem en l'àmbit que ens ocupa? Necessitem molta cultura, molta formació, molt debat com el que avui farem, molta sensibilització, com dic, orientar els resultats de la recerca directament en l'impacte, adaptar aquests professionals que ja tenim de la transferència, entendre i adaptar-ho a les singularitats que requereixen aquests projectes. Serà igualment arriscat, serà igualment complex, serà igualment llarg, igual que passa amb el que és la tecnologia, però bueno, no està escrit que no es pugui, el que hem de fer és adaptar i formar i orientar aquests professionals. Haurem de consensuar aquests indicadors i els sistemes d'avaluació, com ho fem, com ho mesurem, com ho estandarditzem. Després parlarem d'incentius, els humans funcionem per incentius, per reconeixement, per pastanagues, doncs haurem de veure una mica com fem això a l'hora de fer concursos, de fer promocions, de fer lideratges de nous projectes transformadors. Vull dir que tenim una sèrie de reptes i de deures conjunts per desenvolupar. Per tant, jo el que us diria per cloure són 3 recomanacions, segurament. Primer, deixeu-vos acompanyar. Hi ha molts professionals, hi ha molts recursos al vostre voltant. Per tant, llanceu-vos a la piscina, que té aigua, que ve plena. Sigueu ambiciosos i sigueu proactius. Assumiu riscos i sigueu exigents. I ajudeu-nos, sisplau, a veure quines dificultats teniu i ho treballem conjuntament. Hem de construir aquest sistema. Perdó, hem d'adaptar aquest sistema que tenim ja de transferència, si voleu, desenvolupat en l'àmbit de la tecnologia, perquè també hi quepiga, vull dir, no com a compartiments estancs i separats, sinó perquè també inclogui i se senti casa. Tots els que treballeu en l'àmbit més social, humanitari, artístic, vull dir, enteneu que és un ampli univers molt ampli, però fem-ho, que es pot fer. I per últim apel·lo a que això no és una opció, això és una... No m'agrada dir obligació, però sí que és un mandat. Vull dir, ho hem d'entendre com un compromís social que la societat ens demana i que espera de nosaltres. I que és una oportunitat, sens dubte, com dic, per les universitats, per apalancar i per retornar aquest retorn a la societat. I que, en definitiva, és possible. Senzillament és un repte i un objectiu comú i entre tots ho farem possible. No en tinc cap dubte. Moltes gràcies. Directora General de Transferència i Associació del Coneixement, Vicerectora d'Innovació, Vicerectora de Recerca, Directora de la xarxa AccessCat, ponent, participants de les taules rodones, personal investigador i de suport de la recerca, amigues i amics.
És un plaer donar-vos la benvinguda al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona en el marc d'aquesta jornada dedicada a la transferència de coneixement en ciències socials i humanitats. Per començar, vull destacar la importància de debatre i reflexionar al voltant del reconeixement, la valoració i l'impacte de la transferència en les diferents àrees de coneixement que abasten les ciències socials i les humanitats. Perquè aquestes representen una part molt rellevant del coneixement generat a les universitats i als centres de recerca. Un coneixement que, sens dubte, té una repercussió social evident. La recerca en ciències socials i humanitat és manifestament transferible i el seu poder transformador i innovador és essencial per al progrés social. És per aquest motiu que cal donar suport a les activitats de transferència i de valorització dels resultats de la recerca en aquests àmbits i disposar d'uns criteris per avaluar-ne convenientment el seu impacte. A més, tots som ben conscients que ens dirigim cap a un enfocament de la recerca i la transferència marcadament interdisciplinari. En aquest àmbit, l'alineament de la recerca i de la transferència de coneixement amb els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides ha estat un element cabdal a l'hora d'impulsar enfocaments multidisciplinaris amb la finalitat de contribuir a donar resposta als grans reptes socials. La concepció dels dos darrers programes marcs europeus prioritzen aquesta concepció de la recerca que trenca amb les barreres entre disciplines per afrontar reptes d'una gran complexitat. Així, el programa Marc Horizon Europe integra les ciències socials i les humanitats en tots els pilars i, a partir d'un plantejament transversal, prioritza el finançament de grups de recerca multidisciplinars que afavoreixin solucions holístiques a problemes socials i tecnològics de gran abast. Com a rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, una universitat fermament compromesa amb el progrés de la societat i amb els principis de recerca i innovació responsables, he de reivindicar el paper fonamental de les ciències socials i de les humanitats a l'hora d'explicar l'impacte social d'una universitat, de la nostra universitat, de totes les universitats, dels centres de recerca. Si volem dirigir-nos cap a una ciència més inclusiva, sostenible i col·laborativa, oberta a la ciutadania i en benefici de la societat, cal impulsar el diàleg entre disciplines per analitzar els fenòmens en tota la seva globalitat i aportar-hi solucions. Per assolir plenament aquest objectiu, cal reconèixer i enfortir el vessant de transferència de les ciències socials i de les humanitats. I, sobretot, cal que els criteris i procediments d'avaluació de la transferència tinguin en compte les particularitats d'aquests àmbits de coneixement. Avui, gràcies a la iniciativa de la xarxa AccessCat, al suport del Vicerrectorat de Transferència, Innovació i Emprenedoria de la UAB, de la GAUR i la col·laboració del Parc de Recerca i de la Direcció General de Transferència i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, tenim l'oportunitat d'aprofundir i debatre sobre aquesta qüestió. No vull aprofundir més perquè jo volia afegir algunes coses, però és que la directora... Repeteix, que sempre és important remarcar... Jo crec que, insisteixo, crec que és molt important dies com avui, dies en què visualitzem l'impacte en la societat. És a dir, estava pensant en coses que estava dient i coses que diem habitualment. Ja em surto, ho tenia tot preparat, però ara hi ha un parell de línies que sí que ho diré, però sí que és important. Ho deia la directora, que moltes vegades pensem en transferència i tothom pensa en la transferència tecnològica. I no. La transferència tecnològica és una part de la transferència, però quan pensem en el que necessita la societat, els reptes que hem d'afrontar en la societat, els hem d'atacar d'una forma transversal. Són tan importants uns aspectes com els altres. Llavors hem de mirar-lo d'una forma holística, que jo deia, però de forma global, on podem donar aquesta resposta d'una forma transversal. I aquesta és una aposta que la nostra universitat ja ha començat, però que jo crec que tot el sistema universitari està treballant per intentar impulsar i canviar aquesta concepció prèvia i veure com modifiquen aquests criteris que jo insistia i que tots em feu arribar, que a vegades quan és valorit, quan s'intenta quantificar el resultat de la transferència o de la recerca,
quan mirem uns aspectes sí que contem coses, i en els altres àmbits és molt més difícil. Jo crec que és important dies com avui per posar-lo de manifest, i crec que tenir la directora general, tenir la URI, tenir tothom aquí, perquè això té que anar canviant, hem d'anar cap a nivell, tots hem sentit i treballem amb temes com COARA, com altres coses, però al final el que volem, el nostre objectiu com part de l'administració és transformar la nostra societat i convertir-la en una societat molt més lliure i molt més àgil. I bueno, llegint una mica l'interès, i ara ja acabo, perquè si m'enrotllo acabarem sent molt llarg i no voldria, però sí que crec que avui és un dia molt important, i mirant l'interès i la qualitat del programa crec que no hi haurà cap problema en què assegurem una jornada molt intensa i molt profitosa per tots els que participeu. I moltíssimes gràcies, i dono la paraula a la directora de la xarxa, com vulguis. Moltes. Moltes gràcies, rector, moltes gràcies, directora general. Jo seré molt breu i faré només qüestions pràctiques, us explicaré, perquè el que tenim ganes és de sentir la Júlia Olmos i la xerrada que ens farà. Però deixeu-me dir que des d'AccessCat estem molt contents del suport rebut, estem molt contents de veure tanta gent aquí, i no us explico que això va sortir d'una reunió de manera informal. I si fem, doncs mireu tota la gent que hem aconseguit aplegar, això estem molt, molt, molt contents. I demostra que tenim ganes de debatre, tenim ganes de parlar de com és la transferència en ciències socials i humanitats. Pel que fa als aspectes pràctics, veureu que tenim subtitulació en directe. La nostra xarxa tracta d'accessibilitat a la informació i la comunicació, per tant tenim subtitulació en directe, i també, com que és una jornada que farem en català, però hi ha persones que no entenen el català, tenen a la seva disposició interpretació al castellà, que fan els alumnes del màster universitari d'interpretació de la Facultat de Traducció. I no només això, sinó volem ser molt moderns, i llavors tenim es diu una graphical recorder en anglès. Bàsicament tenim una persona, un artista, l'Esther, que anirà fent dibuixos i anirà resumint tot allò que s'explica, de manera que al final de la jornada, o d'aquí uns dies, tindrem un record visual de tot allò que hem dit durant aquesta jornada. Dites aquestes qüestions pràctiques, És un plaer, tinc el goig de presentar-vos la Júlia Olmos. Quan buscàvem un ponent per fer aquesta xerrada, tots els camins portaven a la Júlia. Llavors, la Júlia és la persona que més indicada, jo crec, per fer aquesta xerrada sobre valorització social de la recerca. La doctora Júlia Olmos és catedràtica en Organització d'Empreses i membre d'Inforol, el grup de recerca d'innovació, ciència i societat. I la seva línia de recerca principal, precisament, és la transferència de coneixement en l'àmbit de les humanitats i les ciències socials. Moltes gràcies, Júlia. Pues muchas gracias por la presentación y por esa dosis de presión de que yo era la única que todos los caminos llevaban a mí. Bueno, pues buenos días a todos y a todas. En primer lugar, quería agradecer a la Universidad Autónoma de Barcelona y a la red AccessCat el haber organizado estas jornadas y, bueno, que como se puede ver han suscitado un gran interés. Y la verdad es que no me sorprende, ¿no? Porque yo creo que son este tipo de eventos los que son necesarios para reflexionar y para poder avanzar hacia enfoques en los cuales pues, todas las áreas de conocimiento, todas las disciplinas se van interpeladas cuando estamos hablando de transferencia, y en este caso pues, también incluyo entre estas disciplinas, como no, las humanidades y las ciencias sociales. Bueno, entonces quería comenzar mi presentación leyendo algunas citas de entrevistas a investigadores e investigadoras del área de Humanidades y Ciencias Sociales que hemos estado realizando en el marco de diferentes proyectos que tenemos en el equipo. Y bueno, pues para ver, creo que van un poco en línea con algunas de las cuestiones que se han comentado previamente. La primera es esta. Hay un rechazo por parte de las ciencias sociales en hacer cosas comercializables. Va en contra de nuestros principios el intentar comercializar. Había una segunda entrevista en la que se decía: los investigadores en humanidades no tienen una buena opinión sobre la transferencia, porque es como
todo es asunto de capitalismo. Entonces quería comenzar con esta cita, porque esta cita lo que hace es reflejar un problema que puede estar en mayor o menor medida extendido, que es hacer una equiparación entre transferencia y comercialización. Porque cuando lo equiparas, cuando adoptas un enfoque restrictivo, limitado, lo que haces es que ciertas disciplinas, y pueden ser incluso disciplinas que van más allá de las humanidades y las ciencias sociales, se sientan autoexcluidas o sientan que eso no va con ellos. Y esto al final proviene pues, de toda esta, de estos enfoques tradicionales que ha descrito muy bien la directora general, de que hablábamos de technology transfer y hablamos de relaciones universidad-empresa y unidireccionalidad. Y entonces, aunque hay muchos avances en este sentido, se ha quedado un poco impregnado en la mente, ¿no?, de algunos investigadores e investigadoras en algunas disciplinas. Entonces, este es un primer problema a destacar. Quería citar también otras frases de otras entrevistas, esta ya es la última antes de empezar con las diapositivas, pero que también me parece interesante un poquito pues, para encauzar el debate, ¿no? Y dice así, y ahora yo creo que este nuevo interés por el impacto social en cierta manera nos ayuda. Nos da más instrumentos para poder valorar eso que hacíamos. O sea, vamos encontrando las palabras a medida que se va desarrollando más esa idea de impacto social. Y esa idea de retorno a la sociedad que no es un producto comercializable. ¿Vale? Entonces, igual que antes decía que había un problema, que teníamos una dificultad, que es esta visión restringida, también vemos que hay esperanza, ¿no? Es decir, que hay nuevos enfoques más amplios, más allá de la comercialización, donde estos investigadores y estas investigadoras pensaban que no tenían cabida, ¿no?, cuando se habla de transferencia, empiezan a verle cabida, empiezan a poder ponerle nombre a eso que ellos estaban haciendo de manera natural, que simplemente es hacer llegar el conocimiento a la sociedad. ¿Vale? Entonces, bueno, pues estas eran las dos ideas principales con las que quería comenzar la presentación. Y se me había olvidado con los nervios. Pasar la diapositiva, que es esta, que es el título de mi presentación, que es Valorización social de la investigación en ciencias sociales y humanidades, aprendiendo el sexenio de transferencia. Estas son las citas, que por no despistar no las he puesto, porque si la leéis no me escucháis a mí, yo creo que llega más si me escucháis a mí. Y nada, entonces, bueno, antes de empezar a explicar un poco, bueno, en qué consiste el sexenio de transferencia y cuáles son las implicaciones que podemos derivar, quería hacer un inciso, porque claro, esto es una jornada sobre transferencia, voy a presentar el sexenio de transferencia, pero yo a mi ponencia le he llamado valorización. Y quería explicar un poquito por qué. Y va muy en línea con lo que ha explicado la directora general, ¿no? La directora general está diciendo, no, porque esto va de crear conocimiento. Crear conocimiento a partir de las investigaciones que se realizan y este conocimiento tiene que crear, crear valor. Crear valor. Y el conocimiento tiene que crear valor económico, pero también social. ¿Vale? Pues esta es la definición que la Unión Europea da de valorización del conocimiento. Yo creo que es un concepto muy amplio que permite integrar a todas las disciplinas, ¿vale? El generar conocimiento a partir de interacciones entre diferentes actores a través de un flujo de conocimiento que no tiene por qué ser unidireccional de ciencia-sociedad, sino la bidireccionalidad también aporta valor, para al final resolver retos, yo también voy a evitar la palabra problemas, para resolver retos y para cubrir las necesidades que se necesitan en la sociedad. Y esta figura, que no me voy a detener porque no tengo mucho tiempo, básicamente representa las diferentes dimensiones en las que deberíamos de reflexionar si queremos tener una buena estrategia de valorización. Es decir, lo primero, lo que tenemos que pensar es qué tipo de investigación hacemos y si consideramos que puede ser relevante más allá del ámbito académico. Si la respuesta es sí, tenemos que empezar a pensar, bueno, entonces, ¿esto que puede ser relevante, a quién le puede resultar relevante? ¿A quién le puede servir? ¿Y cómo se lo puedo hacer llegar? ¿Qué medios son los más adecuados para hacer llegar ese conocimiento? O incluso hablaba de bidireccionalidad. ¿En qué momento puede ser interesante que yo incorpore a ese actor social en mi proceso de investigación para que luego eso favorezca que él pueda incorporar este conocimiento en sus prácticas, en la toma de decisiones, por ejemplo, en el ámbito político? ¿Vale? Entonces, todo esto son dimensiones que son interesantes reflexionar, porque al final es un concepto muy complicado, ¿eh? Si no, no estaríamos hablando tanto y durante tantos años y en tantos eventos de esta cuestión, porque es compleja. Y como es compleja, pues necesita una reflexión profunda por parte de todos y de cada uno a nivel individual, siempre que quiera meterse
en estas cuestiones de la dimensión social, ¿eh? No estoy diciendo que todo el mundo tenga que transferir, pero que aquellos que estén interesados en tengan las herramientas como para reflexionar y poder llevarlo a buen término. Y por último, destacar en esta diapositiva que también se habla mucho de impacto social, y entonces yo quería lanzar una reflexión, que no sé si puede ser objeto de debate a lo largo de las jornadas, es esta idea de sí, bueno, en el marco de las universidades, ¿no? Bueno, en el ámbito científico generamos conocimiento, muchas veces en colaboración con actores sociales, pero ¿hasta qué punto tenemos desde la universidad o tenemos los investigadores la responsabilidad absoluta de generar ese impacto social? Porque al final yo puedo poner todo de mi parte, ¿no?, para intentar orientar mi investigación hacia temas de interés, incluso intentar adaptarlo para que el político entienda, ¿no?, un poco los resultados, los hallazgos de mis investigaciones y los pueda intentar incorporar a la hora de diseñar políticas, por ejemplo, pero a lo mejor ese actor social no quiere incorporarlo, no le interesa. Entonces, realmente generar impacto social, al final el impacto es que produce un efecto y un cambio. Y ese efecto o cambio no depende solo de nosotros, depende también del actor social que recibe esos conocimientos y decide no incorporarlos. Entonces, bueno, pues un poco la pregunta que lanzo es que hasta qué punto la responsabilidad, ¿no?, exclusiva, o hasta qué punto llegan nuestras responsabilidades de la ciencia como para generar impacto social. Y bueno, habiendo hecho esta introducción, ya paso al punto clave de la sesión, que es el sexenio de transferencia. Y venía a hablar del sexenio de transferencia porque tuve la suerte de poder participar en el análisis de esta primera convocatoria. En realidad, todos los caminos a Ana le llevaban a mí, pero le deberían de haber llevado a Elena Castro, que es mi directora de tesis y la que considero que en España inició la línea de investigación sobre transferencia de conocimiento en humanidades y ciencias sociales. Pero como digamos que ya está de salida, ¿no?, si la contactáis os dirá, me jubilo el año que viene, llamada Julia. Pues nada, entonces la contactaron desde la NECA y bueno, pues le propusieron analizar esta primera convocatoria, que como sabéis era una prueba piloto, era la primera vez que se hacía, fue en 2018, y tenía, bueno, pues una serie de características. La primera era que por primera vez pedir un sexenio basándose en aportaciones de transferencia no implicaba no poder pedir un sexenio de investigación, es decir, no era sustitutivo, sino era complementario a el sexenio que ya existía. Pero sí que era necesario haber demostrado tu capacidad de investigar, es decir, tener un sexenio de investigación previo. Al igual que el sexenio de investigación, se pedían 5 aportaciones y esas 5 aportaciones tenían que ubicarse en uno de los 4 bloques que indicaba la convocatoria, ¿vale? Esos 4 bloques se referían a formación, el segundo a transferencia de conocimiento propio, luego explicaré lo que es, el tercero transferencia generadora de valor económico y el cuarto transferencia generadora de valor social. Y básicamente decían a título orientativo que para obtener una evaluación positiva pues tenías como de esas 5 aportaciones al menos tenían que estar ubicadas en 2 de esos bloques, ¿vale? Entonces, bueno, en el primer bloque básicamente la transferencia a través de formación, lo que el tipo de aportaciones que esperaban era pues el número de personas que teníais contratadas con cargo a proyectos y a contratos de I+D, el número de personas que teníais en spin-off y las tesis dirigidas, que fueran tesis industriales o empresariales. En el ámbito de la transferencia de conocimiento propio, a través de actividades con otras instituciones, principalmente se refería a comisiones de servicios, si por ejemplo pues, ocupas un puesto en el ámbito de la política o perteneces a comités de alta relevancia en el ámbito, ¿no?, de tu disciplina, de tu línea de investigación. El tercer bloque, no hace falta ni que os lo explique, porque es la visión clásica, ¿no?, del technology transfer, esa idea de comercialización, es decir, la facturación por regalías, la participación en contratos y proyectos con empresas y otras instituciones de valor, ¿no?, que generen valor económico, la participación en spin-off activas y el número de, bueno, patentes y otros derechos de propiedad. Y el número 4 era la transferencia generadora de valor social. Aquí también vemos contratos y convenios, normalmente con administraciones públicas, entidades sin ánimo de lucro, pero aquí ya no se hace el énfasis en lo económico, se hace el énfasis en que tenía que generar valor social, ¿vale? Y una última aportación que se podía ubicar dentro de las publicaciones y actividades de difusión, ya que hablamos tanto de difusión profesional, dirigida pues, a profesionales, ¿no?,
incluso a responsables de política pública para que lo integren en su práctica, ¿no?, habitual, pero también se incluían actividades de divulgación, entendidas como aquellas que van dirigidas a la sociedad, ¿vale?, pues para aumentar su cultura, su concienciación sobre algo, etc. Entonces, una primera conclusión que podemos extraer de esta diapositiva es que el diseño del sexenio de transferencia, de esta prueba piloto, cubría un amplio espectro de medios, y por medios me refiero de formas de llegar a la sociedad, a través de divulgación, de difusión, de contratos, ¿vale? Y también un amplio medio de actores, porque tradicionalmente hablamos de las relaciones universidad-empresa, pero aquí ya empezamos a meter actividades de valor social, empezamos a hablar de administraciones públicas, de entidades sin ánimo de lucro. Entonces vemos que las intenciones eran buenas y iban en línea con estos enfoques más amplios que se están adaptando sobre transferencia. Entonces, bueno, ¿qué es lo que hicimos? Pues nos llegó esa base de datos que contenía más de 16.000 filas, y cada fila representaba una solicitud. Una solicitud es una persona, yo, Julia, que envío mis 5 aportaciones, y viene reflejado ahí con el numerito 1, ¿vale? Y entonces, el análisis de estas solicitudes lo que nos permitió es identificar la tasa de éxito, ¿no? ¿Quiénes tuvieron una evaluación positiva, quiénes no, y cuál era el perfil de esas personas que fueron evaluadas positivamente? Pero fuimos más allá y dijimos, bueno, ¿y si a partir de esta base de datos creamos otra base de datos que sea base de datos de aportaciones? Es decir, si en vez de tener una línea por cada persona, tenemos una línea por cada aportación que hemos enviado, ¿vale? Entonces, como resultado de eso, creamos una base de datos que llamamos base de datos de aportaciones, donde teníamos más de 80.000 registros. Y para que os entendáis, si yo, que no lo envié, lo enviara, ¿vale?, ahí aparecería una línea para Julia en solicitudes, y en aportaciones sería Julia aportación 1, Julia aportación 2, Julia aportación 3. Y esto era muy interesante porque nos permitía analizar los medios, nos permitía analizar, a caracterizar qué medios se habían empleado más, cuáles menos, cuáles habían tenido una mayor tasa de aprobación y cuáles menos. Y si habían diferencias epistemológicas entre disciplinas sobre si se empleaban más unos medios u otros, ¿vale? Entonces, con esta idea en la cabeza empezamos nuestro análisis, y en esta diapositiva podéis ver los resultados que obtuvimos a nivel de las solicitudes. Principalmente la tasa de éxito fue del 43%, es decir, de las más de 16.000 solicitudes que analizamos, un 43% fueron evaluadas positivamente, tuvieron ese sexenio de transferencia. Si lo analizamos por bloques, por una parte Ciencias Sociales y Humanidades y por otra parte lo que llamo STEMS, ¿vale? En Ciencias Sociales y Humanidades la tasa de éxito fue de un 41%, y encontramos que las tasas de éxito fueron superiores en los hombres, en las escalas altas de funcionarios, es decir, pues catedráticos, profesores de investigación del CSIC, investigadores científicos del CSIC, ¿vale?, y también en las personas mayores de 50 años. Si hacemos ya un zoom, ¿no?, nos centramos, bueno, ¿pero qué pasó en el área de Humanidades y Ciencias Sociales? Bueno, pues vemos que dentro del área también hay mucha disparidad en los resultados, ¿vale? Por ejemplo, vemos que las ciencias jurídicas obtuvieron una tasa de éxito del 49%, significativamente superior a la media, que viene indicada por esa raya vertical, que es el 43%, mientras que hubo otras disciplinas, como las ciencias sociales y del comportamiento y las ciencias económicas, que obtuvieron tasas de éxito inferiores, ¿vale? Entonces, bueno, pues aquí un primer resultado también a destacar es la heterogeneidad en los resultados obtenidos dentro de la propia disciplina, que la solemos analizar en bloque, evidentemente, porque hilar fino pues requiere ya mucho más tiempo, pero bueno, ¿qué diferencias? Y luego veremos un poquito los patrones de cada una. Un segundo resultado, que es este, ya es a nivel de la aportación. Es decir, nos interesaba saber pues qué aportaciones de esos 4 bloques, ¿no?, y de esos bullet points que había en los 4 bloques, pues habían tenido una mayor tasa de aprobados. Y en este caso son las que aparecen de color verde. La tasa de aprobados fue de un 47,9%, que difiere del 43% anterior. Si luego tenéis dudas de por qué es esto, si queréis lo hablamos en el café, porque no da tiempo. Pero básicamente lo que podemos observar en esta diapositiva es que aquellas aportaciones que tuvieron una tasa de aprobados mayores son, a ver si encontréis el elemento, el denominador común, spin-off, facturación por royalties
y contratos. Me da igual que fuera por empresas o me da igual que fueran generadoras de valor social. ¿Vale? Entonces, lo que estamos viendo es que todas aquellas actividades que están más institucionalizadas, que están canalizadas a través de la institución, de la universidad, del CSIC, y además en las que existe un mayor consenso, ¿no? Esto es transferencia, esto no lo es. Son las que reciben una mayor tasa de aprobados. Y sin embargo, en el otro lado, de color rojo, podemos ver cómo la transferencia de conocimiento propio, el hecho de tener comisiones de servicios y estar, ¿no?, trabajando fuera del ámbito académico, aportando todo ese conocimiento acumulado que hemos generado en la academia, o las publicaciones y actividades de difusión profesional y de divulgación, obtuvieron unas tasas muy bajas. Es más, un 31% la difusión, en comparación con un 47% que es la media. Por lo tanto, esto ya nos está también indicando, nos está señalando que hay problemas a la hora de entender la transferencia o a la hora de evaluarla, ¿no? O que no hay consenso a la hora de decir esto sí, esto no, ¿vale? La siguiente diapositiva, y no quiero que os centréis mucho en los números, ¿vale? La intención con esta diapositiva es que veáis, podéis ver que en las dos primeras columnas está el número de aportaciones aprobadas, tanto en Ciencias Sociales y Humanidades como en STEM, y la tasa de aprobadas, ¿vale? Pero aquí lo importante es ver que ninguna celda está vacía. Es decir, todos hacen de todo, y lo estaba comentando con Laura, que luego estará en la mesa redonda, diciendo, no, si es que hemos hecho un modelo de utilidad en Ciencias Sociales, es que se hace, evidentemente se hace. Es decir, que todos los medios pueden servir para todas las áreas, pero no se utilizan en diferente, digamos, que todas las áreas utilizan todo tipo de mecanismo o instrumento, pero en diferente grado, ¿vale? Que es lo que se puede ver. Por ejemplo, aquí abajo, participación en spin-off, licencias de títulos, pues en Ciencias Sociales y Humanidades solo aprobaron 117 y 72. Hay poco, pero hay, ¿vale? Un poco ese es el mensaje que quería transmitir con esta diapositiva. Se me olvidó decir que el peso que tenían las solicitudes que se mandaron al sistema de transferencia, para que os hagáis una idea, fue de un 37%, ¿vale? Un poquito más de un tercio de todo lo que se recibió. Y luego también me interesaba enseñaros esta diapositiva, que no proviene del sexenio de transferencia, pero me parecía un resultado interesante, que proviene de las investigaciones que realizamos nosotros, concretamente del proyecto EXTRA, que es un proyecto del Plan Nacional, en el cual lanzamos un cuestionario a todos los investigadores del sistema público español de ciencia, y en el que pudimos recoger más de 11.000 respuestas, ¿no?, casi como los 16.000 solicitudes del sexenio. Y en este proyecto lo que pudimos comprobar es que las áreas de humanidades y ciencias sociales no colaboran principalmente con empresas, me da igual que hablemos de empresas grandes, de pymes, ¿vale?, sino que colaboran principalmente con otro tipo de actores. Colaboran con administraciones públicas, vemos el color naranja representa humanidades y ciencias sociales, y las he ordenado para que se vea arriba en donde predomina actores que colaboran con este área. Entidades de las administraciones públicas, instituciones sin fines lucrativos y asociaciones. ¿Y por qué os estoy contando esto? Porque este resultado tiene una serie de implicaciones. Y estas implicaciones son, por ejemplo, en el tipo de conocimiento. Si nosotros estamos colaborando con una asociación para ayudarle a, pues, abordar ciertas necesidades, ¿creéis que esa asociación, puede que sí, puede que no, pero necesita el último grito en ciencia? A lo mejor con el conocimiento que yo tengo acumulado de mi trayectoria es suficiente. Y a lo mejor no necesito hacer nada adicional que me suponga un gasto. A lo mejor la asociación no tiene dinero para pagarme, pero yo quiero desarrollar esa dimensión social de mi trabajo, ¿vale? Por lo tanto, el mensaje que yo quería transmitir aquí es que es muy importante también identificar el destinatario, las necesidades, lo que eso va a implicar, porque eso también va a determinar el medio, el mejor medio que yo tengo que utilizar para hacerle llegar mi conocimiento y para asegurarme, en la medida de lo posible, de que lo pueda incorporar en sus prácticas. Vale, esta diapositiva que muestra un iceberg, copyright de Elena Castro, que mencionaba antes, es de bien nacido ser agradecido. Básicamente es un iceberg que refleja un poco lo que se está observando, ¿no? Se está observando todo aquello que se ve, ¿no? Hablas de transferencia y lo decía en las citas del principio, transferencia, comercialización, creación de spin-off, licencias de patentes, empresas, o sea, transferencia con empresas, ¿no? Y se queda debajo del mar, todas esas otras actividades
que no siempre se asocian de manera directa cuando hablamos de transferencia, ¿no? Entonces tenemos proyectos y contratos que sí que dejan un rastro, digamos, dentro de la institución porque se canalizan, pero es ya con otros actores sociales. Eso ya tampoco está tan sistematizado en la mente de muchos investigadores. Se queda la divulgación social y la difusión profesional, que habíamos visto que por suerte el sexenio transferencial lo recogió, los puestos fuera de la academia. ¿Y por qué os presento esto? Bueno, pues porque en nuestras investigaciones, y esto fue ratificado por los resultados del sexenio de transferencia, las actividades que se realizan en las áreas de ciencias sociales y humanidades se realizan predominantemente utilizando como medios aquellos que están debajo del iceberg, ¿vale? Y como he dicho antes, hay mucha heterogeneidad, ¿eh? Por ejemplo, encontramos que en ciencias económicas y ciencias empresariales no se da tanto este patrón, ¿vale? En ciencias económicas y empresariales se da mucho contrato y proyecto con empresa de generación de valor económico, ¿vale? Pero dentro de lo que es la heterogeneidad de cada área, el patrón general, digamos, que se refleja en esta diapositiva, ¿no? Y hasta aquí los resultados. Ahora, las implicaciones. En primer lugar, quizá un mensaje, ¿no?, para los investigadores y las investigadoras que se quieren iniciar o que quieren continuar con esta dimensión social de la ciencia, y sería, bueno, pues que adopten una visión amplia, que creo que no lo he repetido lo suficiente. El otro día estaba preparándome la presentación y vi, tienes que repetir el mensaje 3 veces a lo largo de la presentación. Pues el mensaje es adoptar una visión amplia. Hay muchos medios para llegar a la sociedad y la sociedad son muchos agentes sociales diversos. Y una forma de reflexionar y de adoptar esa visión amplia es coger la figura que presenta al inicio y empezar a reflexionar sobre cada una de estas dimensiones para ver cuál es la mejor forma de llegar, siempre que uno quiera llegar, y que su investigación y la orientación de su investigación dé pie a ello. Un segundo mensaje es un mensaje de cuidado, ¿no? Porque a mí el miedo que me da es que este sexenio de transferencia, bueno, yo a lo mejor como soy joven, pues no lo veía venir, no sabía que iba a venir el sexenio de transferencia de 2018 y no sé si alguien lo sabría, pero para mí refleja una iniciativa que ha permitido identificar lo que realmente se hace en las diferentes disciplinas y en este caso particular en las humanidades y ciencias sociales. Por lo tanto, ha medido la manera natural que tiene este área de hacer llegar su conocimiento a la sociedad. Y el problema es que cuando empezamos con programas de incentivos y empezamos a medir indicadores, etcétera, ¿no?, pues tendemos a jugar el juego y quizá a sesgar un poco o a desviarnos de lo que nos saldría de manera natural, ¿vale? Por lo tanto, este segundo apartado viene un poco dirigido en ese sentido, ¿no? Cuidado, cuidado, porque es importante diseñar convocatorias que sean justas para todas las áreas de conocimiento, porque si no generarás desviaciones que no son naturales y que al final lograrás el efecto contrario, ¿no? Que no se llegue por el mecanismo que realmente es el más adecuado para llegar al destinatario y hacerle llegar tu conocimiento. En cuanto a la institución, bueno, estaba oyendo a la directora general y digo, pues nada, ya lo ha dicho ella, podría ir más rápido. Pero básicamente vamos muy alineadas, ¿no? Es súper importante sensibilizar al colectivo de Ciencias Sociales y Humanidades. Aquí había puesto también al colectivo de los jóvenes, ¿no? Porque si no cambias desde que son jóvenes, desde que son estudiantes de doctorado, que espero que hayan aquí algunos, no puedes cambiar la cultura, ¿vale? Entonces hay que iniciar desde el inicio y hay que sensibilizar al colectivo, por ejemplo en estas jornadas, a través de formación, hacerles esa visión amplia y que si están interesados el intercambio y la transferencia de conocimiento entra dentro de los quehaceres, ¿no? Y es una actividad importante también en este área. Pero para ello hay que conocer, ¿no? La institución debe conocer y entender qué se está haciendo en su universidad, qué están haciendo sus grupos y qué grupos necesitan ayuda, ¿no? En algunas de estas entrevistas una persona me dijo, bueno, pues a mí me vendría bien, ¿no?, una reunión pues, o con la gente de la OTRI o con la gente de cultura científica, con la unidad que sea, con nuestro grupo para contarles un poco lo que estamos haciendo y que nos orientaran, porque claro, esta entrevista que estoy teniendo contigo me está haciendo cosas, ver cosas en las que yo antes no había reflexionado y entonces a lo mejor una visión externa pues, me permite un poco abrir un poco esas miras, pensar a quién le podría interesar. Entonces, bueno, pues conocer para poder orientar es muy importante y es un trabajo que creo que también se puede hacer desde la universidad. Una vez tienes claro qué potencial tiene, ¿no?, cada grupo de investigación, con cada una de sus investigaciones, etcétera, lo que hay que hacer es apoyar, es decir, diseñar procesos y trámites que no dificulten, sino que faciliten.
Y esto lo comento porque en el proyecto Extra, que os comentaba antes, una de las mayores barreras que evidenciaban o que reportaron los investigadores y las investigadoras fue la burocracia, como la mayor barrera para interactuar y establecer relaciones y colaboraciones con actores sociales. Por lo tanto, ahí hay bastante trabajo que hacer, ¿vale? Hablaba de incentivar también la directora general y aquí el problema es cuando el mensaje va por un lado y la realidad va por otro, ¿no? Cuando decimos que lanzamos un sexenio de transferencia en 2018 porque hay intenciones y han pasado 4, 5, 6 años y no ha vuelto a aparecer, ¿vale? Entonces, es peligroso lanzar señales en una dirección y actuar de otra manera, porque al final la gente es lista y si me van a tumbar una promoción o no voy a poder tener acceso a X porque solo me van a publicar los papers, pues me centraré en publicar papers, ¿vale? Lo que pasa es que vemos avances, ¿no? Ahora creo, no me lo estudié al dedillo, pero en el nuevo sexenio de... No, perdón, en la nueva acreditación sí que aparece en el mismo bloque, ¿no? Transferencia... No, antes eran... En el sexenio anterior, en la acreditación anterior tenías como los pilares básicos, ¿no? La investigación, la docencia, y si fallabas, pues ya complementas pues con gestión o con transferencia. Ahora no, ahora están dentro de un mismo bloque, así que ahí se ve voluntad, pero esa voluntad también pues tiene que permear en las instituciones y pues en lo que cada universidad considere que debe hacer para incentivar este tipo de actividad, ¿no? Dentro de su personal. Y por último, documentar y visibilizar. ¿Por qué? Porque, y sobre todo lo que hemos visto, ¿no? Que estaba debajo del mar en el iceberg, si la universidad no es consciente de lo que están haciendo sus investigadores, no pueden hacer política, porque para eso hace falta hacer un diagnóstico de situación, ¿no? Los que vienen de organización de empresas, ¿no? Sabrán de eso, hay que hacer un diagnóstico, conocer cuál es la situación, conocer en qué nivel estamos, plantearnos unos objetivos superiores si lo consideramos oportuno y la estrategia a trazar para llegar a esos objetivos. Si no tenemos información no podremos hacerlo. Por lo tanto, es importante hacer un esfuerzo por pues, desarrollar sistemas de información que permitan recoger eso. ¿Eso que a lo mejor sabe el investigador? Bueno, pues incentivarle a indicar que está en esta comisión de expertos, de la OMS, de lo, ¿no? Y la universidad también le sirve. Y decir, mira, tenemos a 20 investigadores en esta universidad que están en la UNESCO, que están en el COARA, que están en, ¿no?, haciendo un trabajo muy importante del cual luego se beneficia toda la sociedad, ¿vale? Y nada, para no demorarme más, quería, como he empezado con una cita, quería acabar con una cita que no os pongo, porque así me escucháis, ¿vale? Que es la siguiente. Viene de, es una continuación de la de antes, que decía que los investigadores en humanidades no tienen una buena opinión sobre la transferencia porque es como todo ese asunto del capitalismo, ¿no? Y la entrevista seguía así. Entonces, básicamente, la Facultad de Humanidades no está considerando la transferencia como una opción. Y debido a esto, otras instituciones dentro de la propia universidad están descuidando esta facultad. Y los talleres o eventos que organizan sobre transferencia no están hechos para ellos. ¿Y por qué quería acabar con esta cita? Bueno, porque creo que esta cita... Ah, bueno, perdón, se me acaba el final. Y luego el círculo sigue y sigue, ¿vale? Entonces esta cita lo que refleja es un poco ese círculo vicioso de que si los propios investigadores consideran que la transferencia no va con ellos y por lo tanto la facultad considera que no va con ellos, la institución cree que no va con ellos y cualquier acción que se haga como este tipo de jornadas pues no se orientan a ellos, ¿vale? Y quería acabar con esta cita porque creo que estas jornadas, ¿no?, son un ejemplo de cómo podemos romper con esta dinámica, con esta forma de escalar, ¿no?, este aislamiento ficticio, porque no es real, de este tipo de disciplinas, y crear a través de una reflexión colectiva, pues avanzar en el sentido de que hay enfoques amplios donde todo el mundo y todas las disciplinas tienen cabida. Ahora sí, muchas gracias.
Moltes gràcies, Júlia, per la presentació. Jo crec que si ara demano mans, se n'aixecaran moltes i estem 15 minuts fora de temps. Per tant, la meva proposta, ja n'havíem parlat amb la Júlia, és que ara podem anar a fer tots plegats un cafè que tenim preparat a l'entrada. Tan bon punt heu entrat, hi havia un piano, allà fora hi haurà un cafè i serà el moment per acostar-nos a la Júlia i debatre tots aquests temes que ha posat sobre la taula. Com que anem fora de temps, començarem 15 minuts més tard la taula. Per tant, a 11:15, a les 11:30, ben puntualment, començarem la següent taula. Moltes gràcies. Bueno, doncs anem a començar amb la primera de les taules avui. Benvinguts a tots un altre cop. Molt contenta d'estar aquí moderant aquesta taula amb aquests professionals que tenen tanta experiència i en camps tan diferents en la transferència en Ciències Socials i Humanitats. Jo crec que és fantàstic la primera presentació que s'ha fet, perquè això és una discussió precisament al voltant de què parlem quan parlem de transferència en Ciències Socials i Humanitats. I ens ha donat un bon peu amb tot el que ha parlat d'autoexclusió pel llenguatge que es fa servir i que, per tant, aquests àmbits se senten exclosos per al llenguatge que es fa servir, com si no anés amb ells, que no hi ha un consens, que és també molt interessant, que cal una visió àmplia. I això dic, vaig a repetir un altre cop perquè així serà la quarta vegada, i la necessitat d'incorporar aquests medis de com s'incorpora aquest coneixement. No? I d'aquesta última part, de com s'incorpora, és el que anem a parlar avui, no? De què parlem, de com es fa, del què, del per què, del com i de les respostes o les solucions, si en teniu. Aleshores, vaig a fer una molt breu presentació perquè vull començar amb un parell de preguntes que, bueno, tinc moltes, però crec que només ens donarà temps a fer dos, perquè després vull obrir també a preguntes vostres, que segur que en teniu. O sigui que començo per tu, Anna. Ja ens hem presentat, però igualment torno a presentar. L'Anna és catedràtica d'universitat, aquesta universitat, on és investigadora principal del grup Transmèdia Catalunya. Sabeu que també dirigeix la xarxa de transferència AccessCat i investiga en l'àrea de la traducció audiovisual i l'accessibilitat de mitjans. Després tenim el Jordi Balló, que és director del Departament de Comunicació a la Universitat Pompeu Fabra, professor d'iconografia del cinema, director del màster en documents de creació i director del Departament de Comunicació a la mateixa universitat. Després tenim el Jordi, és que no sabia l'ordre, el Jordi Collet, catedràtic de Sociologia de l'Educació a la Universitat de Vic i Universitat Central de Catalunya i exvicerrector de Recerca i Transferència del Coneixement. Molt interessant això. I per últim tenim a la Laura Saez, que és sòcia i co-CEO de Corregistros SL, també és professora adjunta de la Universitat de Barcelona i de l'IQS. Té molta experiència liderant departaments en empreses multinacionals, ha fundat, és una emprenedora en sèrie, per el que veig, no? 4 startups, professora adjunta de les universitats que he dit abans i mentora en molts processos, i per tant ens aportarà també una visió diferent. Com he dit, aquí hi ha molts temes sobre la taula, ens sentim que no és part nostra, quan es parla de transferència ho mirem de lluny. I a mi m'agradaria fer-vos una pregunta, anem als bàsics, sobre la reflexió a partir del que ha dit la Júlia. Quines són les diferències entre aquest procés de transferència o aquesta transferència que es veu des dels sistemes, des de les ciències experimentals, i els que fem o no dins de les ciències socials i les humanitats? Comences tu, Anna? No hi fem així? Com vulguis. A veure, jo per donar-te una... Deixeu-me posar el temps, que no em vull allargar gaire... Jo per donar-te una resposta
Això el que m'agradaria és contextualitzar una mica la xarxa AccessCat, què hem fet per donar-te resposta. La xarxa AccessCat, alguns m'heu preguntat, és una xarxa de transferència en comunicació accessible, en accessibilitat a la informació, a la comunicació, que ha estat finançada per AGAUR. Vam començar sent 12 grups, ara som 15, i després tenim una sèrie d'entitats adherides. I el que fem és, gràcies a aquest finançament d'AGAUR, donar suport als nostres grups perquè facin transferència. L'any passat, aquest i el que ve, i som l'única xarxa de Ciències Socials i Humanitats, si no m'equivoco, finançada actualment. Llavors, hem fet moltes coses, som una xarxa molt activa, però una de les coses que vam fer l'any passat, o no, dues de les coses que vam fer va ser primer formar-nos en transferència, és a dir, formar els grups de la xarxa, i després identificar el que vam anomenar TCRs, T per tecnologies, C per coneixement, R per resultats de recerca, per mirar, doncs, això amb un acompanyament de consultors, dels tècnics de transferència, etc. Llavors, això és la meva interpretació personal, fent aquesta identificació dels TCRs i fent aquesta formació, jo el que m'he donat d'una banda, i no descobreixo la sopa d'all, la Júlia ho ha dit tot gairebé, sí, ens ha aixafat, bueno, bàsicament el que hem de dir, però intentarem anar una mica més enllà, en el bon sentit, la formació bàsica ha sigut molt interessant, però es posa molt el focus, si més no, en portar aquesta recerca al mercat, amb un enfocament força tecnològic. Hem après de propostes de valor, validació de model de negoci, transferència tecnològica, llicències, spin-offs, plans de viabilitat, propietat intel·lectual, i això és molt útil per a cert grups. I ho ha sigut, eh? No només per transferir tecnologies, sinó també per transferir metodologies, serveis, etc. I de fet, alguns grups han vist que allò que estaven investigant, que potser no és una tecnologia, sinó una metodologia, es podia transferir amb aquest model. Però també ens hem adonat, i això tots els que som aquí suposo que ho sabem, que també fem moltes activitats de transferència que potser no es veuen com a tal o no es reconeixen com a tal des de l'àmbit de les ciències o les tecnologies i que són més difícils de mesurar potser amb els indicadors, que això és el tema de la segona taula, per tant no hi entro. Per tant jo diria, podem fer coses en un sentit clàssic de transferència o valorització, no entro en el debat terminològic, estic d'acord amb el tema de la valorització, per tant, sí, podem fer coses en un sentit clàssic, però crec que també estem fent moltes altres coses, i la Júlia les ha esmentat, que poden tenir un impacte social, que poden tenir un impacte polític, que poden tenir un impacte educatiu i que han de tenir un reconeixement per tal de visibilitzar-les. L'1 de març del 24, la Comissió Europea va aprovar dues recomanacions a nivell europeu. Un és el Codi de Pràctiques sobre la cocreació indústria-acadèmia per la valorització del coneixement i un altre és el Codi de Pràctiques sobre la implicació dels ciutadans en la valorització del coneixement. I crec que en aquests documents, en les definicions que es dona de valoració del coneixement, ja es comença a veure que anem més enllà del que serien tecnologies, productes o serveis per incloure també solucions, impacte en polítiques, estàndards i altres temes que si un cas potser explicaré més tard per fer-ho ara breument. Per tant, compartim moltes coses, però també tenim algunes especificitats que hem de posar en valor. Has tardat 3 minuts, havies dit 5. És que he pensat que anés més per feina. Escolta, ara... Tu tens 5, Jordi? Tu tens 5. No, realment, moltes gràcies per convidar-me i convidar-nos, perquè entenc que és una convidada més enllà de les persones concretes, sinó és un lloc d'un àgora, en el que també defineix les seves regles del joc, perquè justament estem parlant de transformar. No? Aquesta ha sigut una paraula que la directora general l'ha utilitzat d'una manera molt, molt forta a la seva primera intervenció. No? Estem aquí per transformar. Llavors, com un acte com aquest transforma? Això, si parléssim d'una altra cosa, potser no seria rellevant, però en aquest cas ho és. Un acte com aquest ha de transformar el sentit de les coses. No? Llavors, jo crec que en aquest sentit realment és una... Em sembla que tots els que estem aquí tenim aquest tremolor de la transcendència, no? Estem aquí per intentar afrontar les qüestions. En aquest sentit també voldria citar, per exemple, una cosa que també crec que té a veure, que és que abans, a la primera taula, també es parlava
es feia servir les mans per explicar coses difoses, no deien això, i m'ha fet pensar aquest llibre d'Antonio Monegal, que ha guanyat el Premi Nacional d'Assaig aquest any, que es diu Como el aire que respiramos, el sentido de la cultura. I Antonio Monegal, llibre publicat a Cantilado, però que efectivament fa pensar 25.000 vegades més probablement que molts altres articles que ell hagués publicat d'una altra manera, es planteja com l'aire que respiramos. I és aquesta qüestió de dir, ho tenim tan a prop que no ho veiem. No? Tenim tan inculcat això que estem parlant aquí, ho tenim tan propi de la nostra pròpia manera de veure el món i de sentir la nostra recerca, que hem après a no donar-li importància. Hem après a estar als marges, això no és un problema, hem estat als marges tots molts anys, ara ens fan una mica de casa i sembla que tinguem que estar agraïts, però sabem el que és pensar des dels marges, però efectivament el nostre problema és que això és com l'aire que respirem. Llavors a mi em sembla que aquesta és una qüestió clau, les polítiques han de convertir aquesta cosa difosa en qüestions concretes i em sembla que aquest és el gran repte perquè això tingui durabilitat. He dubtat una mica què us ensenyava, però potser només dedicaré dos minuts a explicar-vos una metodologia, perquè crec que efectivament el que s'ha plantejat avui ja aquí, fins al punt en què estem ara, i el que també heu dit vosaltres dues, té que veure amb aquesta qüestió de quina és l'actitud, no? Vull dir, ja no és anem a definir, sinó quina és l'actitud. L'actitud, jo crec que s'han dit paraules clau, no? S'ha dit aquesta cosa, evidentment s'ha dit, i ho repeteixo, la visió àmplia, però també s'ha dit una cosa molt important, que és això sí, això no. És un altre dels grans perills del que estem ara. Només cal que un digui què és perquè altres diguin no, això no és. I tu dius, bueno, calma. O sigui, no estem aquí per dir això és, això no és, sinó per dir allò que algú pensa que és, per què pensa que ho és? I en el moment en què aquest algú pensa que ho és amb una cosa que nosaltres no havíem pensat, de cop penses, ostres, pues aquesta qüestió l'hem d'introduir, perquè nosaltres tenim l'avantatge que tot el que portem a patrimonialitzar això que anem a discutir ens va a favor, perquè efectivament nosaltres sabem el que és l'impacte social i sabem què és el sentit de la transformació. L'altra cosa és que això ho reconeixés o no, però sabem el que és. Llavors, si us sembla, només us posaré d'una manera molt breu una metodologia que en el cas del Departament de Comunicació en el que estic implicat hem posat en funcionament des de fa un any, una metodologia, només per plantejar aquesta qüestió del què és i el que no és, no? I justament evitar el que no és. Em passes el... És només un... És una... Vam decidir introduir una pàgina de transferència dintre d'allà on ja hi havia les pàgines de recerca, ja hi havia coses, no? I resulta que ningú havia imaginat una pàgina de transferència. I tu dius, bueno, per què? O perquè és molt difícil, perquè no ens posem d'acord. Llavors, nosaltres el que vam fer durant un any és preguntar als professors de totes les edats i de tots els registres, inclosos els associats, què volia dir transferència. Llavors, bueno, això ens va agafar un any, perquè com sabeu, les enquestes són així i per on van ser entrevistes personals, i després vam decidir visualitzar-ho, no? I el resultat va ser aquest. Molt bé. Vam visualitzar una idea. Aquí vam agafar un dissenyador gràfic perquè necessitàvem que un dissenyador gràfic donés forma a això, perquè crec que la visualització és important. Vam pensar aquesta idea de les taules d'elements perquè té aquest caràcter ampli. Es pot descobrir un element nou, s'afegeix i no passa res. No cal invalidar. No hi ha cap cosa que faci ombra al costat. Però perquè tingueu una idea de coses que ens han fet pensar, evidentment, per exemple, n'hi ha una molt evident que també estava amb la intervenció de la Júlia en l'últim apartat, que seria una col·lecció una col·lecció que es dedica a difondre la recerca adreçada a grups socials concrets, no? És a dir, aquesta seria una forma d'entendre aquesta qüestió això que en diem communication reports, no? És a dir, aquesta seria un exemple, diríem, de divulgació de la recerca pensada pels grups socials que estan afectats per aquesta recerca, però apareixen coses aquí que, bueno, per exemple, exposicions. Bueno, exposicions és una qüestió que podia semblar que estava lluny de la lògica del que nosaltres estem parlant, evidentment els d'humanitats pensen que no i els de comunicació també pensem que no, que forma part de la nostra feina, però és evident que la metodologia de quan algú fa una exposició té molt a veure amb la metodologia de la recerca i de la transferència. I són investigadors i investigadores que treballen de manera sistemàtica amb uns materials, els exposen i fan que l'impacte social d'allò que s'està dient, evidentment, agafi una forma totalment diferent.
Però, per exemple, per dir coses, n'hi ha d'evidents, càtedres d'empresa, totes aquestes qüestions que hi ha, doctorats industrials que cada un entrem, però, per exemple, n'hi ha una que fa pensar perquè introdueix una nova idea, no? Que són les pel·lícules. No? De cop, a un departament de comunicació audiovisual vam plantejar les pel·lícules, i sí, sí, per què? Perquè aquestes pel·lícules, algunes d'elles que veieu aquí, que han guanyat premis i que estan en circulació, resulta que era una metodologia que pels joves era fonamental, que era gent que feia treballs fi de màster o tesis aplicades o fins i tot treballs fi de grau, que quan aquesta obra estava mig acabada, venien, treballaven conjuntament amb professors joves, acompanyaven aquesta obra, trobaven productor, generaven valor econòmic, generaven valor cultural, no hi ha cap dubte, no s'explicaria l'emergència de les dones cineastes sense el moviment que han tingut les universitats, inclòs aquesta, lògicament, les universitats públiques han tingut un paper fonamental en això, però aquí hi havia una metodologia que en el moment en què tu converteixes també en una idea de que transferir també vol dir treballar projectes dels joves acompanyant-los i ells agafant també la iniciativa i això enriqueix el patrimoni conjunt, jo crec que són coses que plantegen una mica la reflexió que hem de fer. No? Llavors, jo ho deixo aquí en el sentit de que després, si us sembla, tornem a pensar-hi una mica més, però em sembla que aquesta idea d'obrir el territori, de preguntar-nos tots què estem fent, de donar per descomptat que la transferència la tenim tan incorporada que nosaltres mateixos necessitàvem una distància per poder reflexionar i, per altra banda, de que tots aquests elements inclouen un valor de transformació i gairebé ho diria un indicador de transformació, que és un concepte que també s'ha dit a la primera part, em semblava que era una aportació que ens venia de gust compartir amb tots vosaltres. Gràcies. Sembla superinteressant, Jordi, el que acabes de posar, amb uns exemples, que ara jo em miraré aquesta pàgina un per un, perquè bueno, m'ha semblat molt, molt interessant. Jordi, has fet servir els 3 minuts de l'Anna, molt bé, n'has fet 8. Eh? Ara, Jordi, tens 5 o bueno, no sé si la Laura et deixa els seus, doncs tu mateix. En tot cas, si m'allargo ara, ja el tallaré després. Bé, moltíssimes gràcies per la invitació, un plaer estar aquí i també poder parlar com a exvicerrector i com a investigador d'aquests temes. Tenia una mica de boirina, no sabia exactament com articular el que havia anat a dir, però després de l'espeech de la directora general i de la Júlia ja ho sé, i és que jo no estic d'acord amb el plantejament, diguéssim, i per tant tota aquesta idea de que el que hem de fer és ampliar el model de transferència, el paradigma de transferència per incloure'ns a nosaltres és erroni, perquè de fet nosaltres, com deia molt bé el Jordi, fa molts més anys que tenim un model que es diu un altre paradigma, que és el de coconstrucció de coneixement, i que si hagués hagut de fer la genealogia que fa la directora general començaria, per exemple, l'any 63, quan Rosa Sensat posa 15.000 docents que actuaven sobre 1.300.000 alumnes a transformar amb l'única universitat que hi havia en aquells moments, que era Barcelona, la pràctica docent, i allò va transformar autènticament el país. Aquell segurament seria el primer gran moment de coconstrucció de coneixement, molt abans de que arribessin tots aquests noms meravellosos que no tenen res a veure amb nosaltres, com ara patent, valorització, spin-off, start-up, proves de concepte, monetització, producte, patent, royalties, innovació, tècnio, cerca, incubadora, cadena de valor, consum. Tot això són solucionismes per nosaltres, no tenen res a veure amb nosaltres, l'aire que respirem és un altre, i per tant el meu paradigma, des del que fa uns quants anys feia recerca aquí en el marc de l'IGOP durant 10 anys, liderat per l'exvicerrector de la UAB i exministre Joan Subirats, i després durant els últims 17 anys a Vic, és el de la coconstrucció de coneixement. Ràpidament, què vol dir això? Vol dir que no existeix una transferència, no la construïm nosaltres, que en sabem molt allà tancats en el despatx i anem a algú que és un ignorant i li expliquem, sinó que el que fem és reconèixer que el coneixement està a tot arreu i, per tant, tothom té coneixement valuós, rellevant, necessari per comprendre la realitat, per millorar-la, i que només podem fer bona coconstrucció de coneixement i amb impacte quan ho fem amb els altres actors. Per tant, al nostre món no som nosaltres, que som uns genis i unes gènies, que li expliquem als altres què fem, sinó que ens trobem per construir conjuntament. No?
escoles, ajuntaments, entitats, associacions de famílies, centres religiosos, centres esportius, musicals, artístics, etc. I per tant, totes les persones que sou tècnics i tècniques de transferència a les vostres universitats, crec que feu un flac favor quan ens acosteu a la gent de Ciències Socials i Humanitats des del paradigma bàsicament de salut i experimental, sobretot salut, que són els que tenen els diners i els que han construït tot aquest model de l'impacte, del factor d'impacte, dels rànquings, etc. No? Perquè bàsicament són ells els que tenen recursos i el que algun dia també hem de posar al dark side, diguéssim, no? Tota la gent amb totes les immoralitats, faltes d'ètiques, compra de resultats, etc. Nosaltres no juguem això. I per tant, l'última cita de la Júlia és exactament aquesta. Per tant, jo crec que aquí nosaltres fa molts anys que fem una altra cosa, crec que és molt interessant, i que per tant la idea no és ben bé això. O sigui, i a més, fins i tot, quan nosaltres tenim alguna idea molt bona i anem a un context, no la podem aplicar tal com és. És a dir, com fer un part perquè la dona tingui menys no sé què, és una cosa universalitzable. Si jo tinc un model per trencar la reproducció internacional de la pobresa en relació a l'educació, l'he de contextualitzar i recontextualitzar, com diria Bernstein. Per tant, en aquest sentit, si volem generar impacte i elements útils de transformació social, sempre necessitem coconstrucció de coneixement. El model, el paradigma de transferència, humilment, diria, no ens serveix. I per tant, la meva perspectiva de ciències socials no encaixa amb aquest model i crec que les quatre funcions de la universitat són docència, recerca, coconstrucció de coneixement. De fet, mentre estava vicerrector vaig pensar en canviar el nom, però va venir una cosa de Xina que es deia covirus, com coronavirus, i no, ens vam liar, diguéssim, i no vam fer-ho, però era important. I l'altre és el vincle amb tot el territori. Per tant, si voleu començar a ajudar a la gent de ciències socials i humanitats, com explicava molt bé el Jordi, és identificar aquest aire que respirem i entendre que el nostre vincle amb el territori és el primer pas per fer tot això. No? I per tant, jo crec que això és molt important, i per tant crec que a nivell conceptual, a nivell de convocatòries, òbviament a nivell d'avaluació del PDI, que és un debat amb ACU que fa temps que tenim, crec que és important poder-ho replantejar des d'altres llocs, perquè crec que això sí que ens pot ajudar realment a que la gent que ens dediquem a Ciències Socials i Humanitats puguem fer coconstrucció de coneixement i que se'ns valori tot aquest àmbit. Bueno, Jordi, ho has clavat en temps i en discurs, hauria de dir. Ara, Laura, bueno, no sé què dir-te. Tu mateixa, perquè tu tens també una visió, bueno, no diferent, sinó complementària a tot això, o sigui que tu mateixa, què opines sobre aquestes diferències? Bon dia a tots. Ara? Sí. Doncs bon dia a tots. Bueno, jo crec que podria començar donant les gràcies a Gaur per haver-me proposat per aquesta interessant taula rodona, a l'Anna Matamala i a la xarxa AccessCas i UAB. Bé. Llavors, realment, podria començar amb la paraula que ha fet servir la Júlia Olmos, que si jo no he comptat malament, ha sortit 8 vegades, si descomptem la una que l'has posat en un altre sentit, ens quedem amb 7 vegades. Per tant, si ho havíem de repetir 3, crec que hem repetit més del doble, amb tots ens quedarà aquesta visió àmplia, que és la que jo tinc. Com bé m'han presentat, jo porto diferents barrets. Soc emprenedora i empresària, que ja no sona tan bé, perquè sembla una mica més que vas a buscar els diners, emprenedor és més xulo, però en realitat un empresari que li ha anat bé segurament va néixer com a emprenedor o no. Per altra banda, també mentoritzo projectes, retorno a la societat part d'aquest coneixement, també des de la part d'empresa com des de la part acadèmica, i també transfereixo aquesta part del coneixement a través de les meves classes a la Universitat de Barcelona i a l'IQS. Dit això, jo sí que penso que hi ha unes certes diferències amb la transferència, amb les ciències experimentals i amb les ciències socials i humanitàries, que no aportaré res que no hagi dit la directora general o la Júlia, però bàsicament és que normalment les ciències experimentals solen fer recerca més quantitativa, i les ciències socials i humanitàries sol ser més qualitativa. Què radica en això, aquest tipus d'investigació? Que una es pot protegir normalment més a través de models d'utilitat, de patents o altres sistemes, o radiquen en un projecte o servei que normalment es monetitza, ja sigui en el curt o en el mitjà termini. En canvi, en les ciències socials, això és més complex. O és més complex, o ens han fet creure, o és una visió que tenim de forma majoritària. Dit això, jo crec que puc dir que hi ha dos problemes, puc dir-ho així,
tot i que utilitzaré les mateixes paraules que han fet servir la directora general o els meus companys així, ho posaré no com un pain point, sinó com un repte o una opció de millora. Trobo que hi ha dos coses que s'haurien de posar sobre la taula, no tinc la resposta, però sí que m'agradaria posar-les, i és que per fer transferència normalment ja és ampli, però normalment trobes una empresa o altres agents. Què passa? Molts d'aquests agents, sobretot quan són empreses, no acaben de creure en la transferència que ve des de l'acadèmia, des de centres de recerca. Per què ho dic? Perquè jo també estic en empresa i quan ho comento en altres empreses que són germanes, em diuen, ostres, és que l'acadèmia és molt teòric, és que una mica en línia a les entrevistes que anava fent la Júlia, no? Que ja ha anat comentant. Jo crec que això és erroni, personalment. Crec que l'acadèmia pot aportar molt a l'empresa i l'empresa o la resta d'agents han de participar en aquest procés. No sé si en el mig, quan es dissenya, o al final, però s'han de sentir part, perquè si no, no hi haurà sinergia. Si aquesta sinergia es dona, jo crec que el potencial és exponencial. Per altra banda, també parlem de ciències experimentals i ciències socials i humanitàries. Crec que fer que aquests espais actuïn com a reines de taifes, de nou, no genera sinergies. Crec que es pot treballar. Després, quan a la segona pregunta, que espero que puguem posar exemples, ho explicaré abans, comentant aquí, que és la primera vegada que veig a la Júlia, però hem anat bastant en línia, jo he aconseguit fer un model d'utilitat en ciències socials. Com hem vist a les dades, si no m'he apuntat malament, hi havia 16 models d'utilitat que van ser valorats, 16 models d'utilitats patents o així, que van ser valorats positivament. Jo crec que es pot fer. És veritat que em van dir, quan ho vaig intentar, que no ho fes, que això en ciències socials no tenia sentit. Jo penso que sí. Però són coses que s'ha de trencar una mica i posar i obrir el debat. Crec que això és una oportunitat boníssima, el que estem fent aquí, i que hem de seguir en aquesta línia. I pensar que podem actuar de forma, visió àmplia, 8a vegada, perquè hem descomptat la teva, val? I res més a dir. No puc aportar molt més perquè els meus companys han fet unes presentacions magnífiques i crec que no tinc res més a dir. Gràcies. Molt bé, doncs ara que hem vist diferents visions del que pensem que és, la, no? Diferents visions molt, molt complementàries totes, penso, dins d'un paraigües que m'ha agradat molt per part del Jordi Collet. Quins exemples ens podríeu posar de tot això que heu estat explicant cadascun des de la seva mirada? Jo us posaré exemples d'AccessCAT, que avui ho teniu a tot arreu, això d'AccessCAT, vull dir que sortireu d'aquí sabent què és AccessCAT. Com us deia, el primer any el que vam fer va ser un catàleg, en un sentit clàssic, perquè és una xarxa de transferència, un dels elements és identificar tecnologies, recursos i serveis. Llavors, què hem identificat entre aquests grups que tenim? Hem identificat primer de tot tecnologies susceptibles de ser transferida, no? Tenim un reproductor de vídeo accessible, tenim eines de traducció de llengua de signes a text, tenim simplificadors lèxics i sintàctics, tenim assistents personals per procediments administratius, eines de reconeixement de parla. Per tant, hem identificat una sèrie de tecnologies. Això és ben clàssic, per dir d'una manera. Sí. També hem identificat metodologies que es o serveis que es podrien acabar transferint. Tenim una metodologia de creació de diccionaris accessibles. Tot això de grups diferents dins de la xarxa. Metodologies d'aprenentatge d'idiomes a través de continguts audiovisuals i accessibilitat. Metodologies per dissenyar videojocs accessibles i fins i tot tenim qui s'ha plantejat un servei d'assessorament sobre comunicació accessible. Vam veure també una altra pota, per dir d'una manera, que eren els recursos educatius. Tenim molts recursos educatius en obert, derivats de projectes. Per exemple, tenim el Signem, que això ha sortit fins i tot a la ràdio i ara la Diputació ens ha contactat. És un recurs per aprendre llengua de signes catalana. Tenim la plataforma d'Easit, una plataforma gratuïta per aprendre sobre llenguatge fàcil. Llenguatge entenedor. Tenim recursos educatius en obert també per aprendre audiodescripció. I això és el que ha conformat el nostre catàleg. No? Veieu tecnologies, tenim metodologies o serveis, tenim recursos educatius. Això en certa manera ha sigut
fàcil, no? Si volíem fer un queixar amb un model clàssic, que és una mica, no?, els indicadors que teníem, tot el que havíem de trobar, etc, etc, cap aquí anàvem convergint. Però ens hem adonat, i això és el que he intentat expressar al principi, que fem molt més que tot això, no? Una mica en el sentit del que deia en Jordi. Jo vaig començar, si permeteu un to una mica més personal, veníem de l'àmbit de les ciències socials i humanitats, sabem el que estem fent, et poses a dirigir una xarxa de transferència i tires cap una via, i quan sóc al mig penso, és aquesta la via que hem de seguir? Perquè ja estem fent moltes coses, com deien els companys. Aquesta via hi és, però és que reconeixem totes aquestes altres coses que estem fent, encara que potser no surtin en els indicadors. No? Va ser com una reflexió a mig camí, amb una espiral, no?, de valorització, d'espin-offs, de patents, de llicències, preocupats per tots aquests indicadors. Llavors, ens hem vist que participem en molts processos de transferència, valorització, cocreació, coconstrucció. Deixa'm robar-te la paraula, que m'ha agradat molt. Participem en la definició de polítiques públiques. Hem tingut projectes amb governs en què hem definit com es fa l'accessibilitat, per exemple, a les arts escèniques. I aquí hem estat participant fent el pla d'accessibilitat a les arts escèniques. Hem participat, i aquí sí que m'hi dedicaré un minut perquè és una dèria que tinc jo, som molt actius en estandardització, en normalització. El nostre grup de recerca, en aquest cas parlo de Transmèdia Catalunya, estem participant a la UIT, la Unió Internacional de Telecomunicacions, a l'ONU, definint estàndards. Ara mateix, l'últim any, hem treballat amb un grup que treballa sobre el metavers. I nosaltres estem participant al costat dels que parlen de seguretat, els altres que parlen de protecció de dades. Nosaltres parlem d'accessibilitat, però hi som i estem definint aquests models a nivell internacional. A nivell europeu s'ha aprovat legislació sobre accessibilitat i en aquest moment s'estan definint els estàndards, les normes europees, que permetran demostrar que s'està complint la llei. Doncs som en aquests comitès, aportant tot allò que hem descobert amb la recerca i amb els usuaris, perquè no som només nosaltres. A Espanya, a la UNES, estan revisant les normes d'audiodescripció i subtitulació. Doncs diversos companys investigadors aportem tota la trajectòria aquí. Això és una feinada enorme, una despesa de temps i econòmica, però té molt poc reconeixement, tot i que té impacte, perquè al final una empresa demostrarà que compleix la llei, pot demostrar, diguem-ho així, no demostrarà, pot demostrar si demostra que compleix aquells estàndards. Per tant, el segon, aquí havia de fer l'espitx dels estàndards, perquè crec que ho hem de posar sobre la taula. No només això, un altre element és que divulguem i sensibilitzem. Nosaltres treballem sobre accessibilitat a la informació i la comunicació. Un primer pas és convèncer que això té sentit i que això s'ha de fer. Per tant, anem a les Smart Cities, anem al SAGA, al Congrés de Videojocs, etc., i exposem els resultats de les nostres recerques. Intentem arribar abans, per exemple, tot això que estem fent ara del metavers i mons virtuals, la idea és que des del principi, quan això arribi, per dir-ho d'una manera, ja sapiguem com s'ha de fer accessible. No? Fem a la xarxa moltíssima col·laboració, cocreació amb associacions d'usuaris, persones amb discapacitat. Aquí no generem diners, però aquí generem molt de valor afegit, perquè acaba tenint un impacte social, dieu-ne com vulguem, però aquí estem treballant conjuntament amb els usuaris per definir com determinats productes i serveis han de ser accessibles. Col·laborem amb entitats educatives, atenem 1.000 consultes informals. Tots els que sou aquí, si sou de Ciències Socials i Humanitats, segur que us han agafat el telèfon i ja no feu consultoria, fas consultoria per telèfon, no? Expliques, a veure, això com ho faries, sí o no? Doctorats industrials. A la xarxa també tenim doctorats industrials. I això és una manera de col·laborar indústria-empresa. I un altre exemple, ja veieu que vaig una mica al gra, però és per donar un ventall de coses. Projectes universitat-empresa. Tenim projectes en els que col·laborem amb empreses d'Horitzó i d'altres modalitats, però també tenim intercanvis. Per exemple, al nostre grup ara tenim una Marie Curie d'Staff Exchange, en la qual podem anar a empreses, podem anar a universitats. Per tant, jo insistiria que fem moltes coses. Jordi, jo t'he comprat el discurs totalment. Les fem des de fa molt de temps i les hem de posar en valor. Jordi Balló. Sí, ara seré molt més concís. No, jo només
Jo crec que això que estem fent ara, avui i aquests dies i abans i després, funcionarà de veritat si som capaços de no anar darrere l'esdeveniment, sinó anar davant de l'esdeveniment. Per exemple, abans la Júlia plantejava, l'horitzó dels sexenis pot ser un element pertorbador, no? Vull dir, perquè tots sabem que hi ha una manera de funcionar que és, com que allà al fons de l'habitació em reconeixen alguna cosa, vaig a fer pensant en allò que esperen de mi. I en canvi, jo crec que això és evident que seria desnaturalitzar el que estem discutint aquí. El que estem discutint aquí és un procés que està en construcció permanent i que és un procés que va definint noves maneres, noves enfocs, justament perquè són genuïns. Però aquest és un valor que jo crec que no hem de perdre, perquè si no, llavors, per igualar-se no val la pena. Vull dir, la gràcia és què aportem des del camp de les ciències socials en aquest camp. Llavors, jo crec que aquí hi ha un element que també l'aportem, que és perquè en el fons el que ens estem plantejant és quin és el paper nostre de la universitat i com la gent que estem a la universitat. És a dir, en el fons estem en un país en el que les universitats estan encara a la part alta de la credibilitat institucional, és a dir, la gent confia en les universitats, els ciutadans confien en les universitats i nosaltres hem de respondre d'alguna manera amb això. I això que estem discutint aquí és una part de la nostra feina que nosaltres considerem substancial i veiem que és curiós com altres camps no ho consideren tan substancial i nosaltres ho considerem substancial. Llavors, què aportem també? Aportem la multidireccionalitat, que és on sembla que tu també estaves plantejant amb això. Nosaltres aportem de dir, bueno, això, com ara, quan la cosa s'endreci, hi hauria una idea que és, molt bé, tu fas recerca i ara has d'afegir una pota a la teva recerca perquè la teva recerca arribi. Val. Doncs jo crec que això no és el que estem discutint nosaltres. Nosaltres sabem que no és aquest el camí, no és aquesta, no ho sentim així, no estem dient estem fent una recerca i ara l'haig de comunicar, divulgar, fer arribar, sinó que nosaltres ens posem en contacte amb els agents socials que aspirem d'alguna manera a col·laborar amb aquesta transformació i la gran lliçó dels últims anys és que aquests agents socials retornen una cosa que és, aquí sí que hi ha transferència de veritat, que és com nosaltres estem aprenent dels agents socials que ens estan marcant nous escenaris que nosaltres no ens imaginàvem des de la universitat. I aquest, jo crec que és la gran... Públics, semipúblics, privats, és a dir, pot haver-hi aquí un joc molt, molt variat i no estem aquí per dir aquest sí, aquest no. És a dir, jo crec que aquesta és una qüestió clara. Llavors, jo crec que aquesta idea de la interacció, del joc, és un valor del concepte de transferència que nosaltres... també crec que el fem, i si no el fem l'hem de reivindicar i en tot cas l'hem de clarificar. No? No en tenim prou en dir, mireu el que hem fet, perquè això és la part més banal, crec jo, del que estaríem discutint aquí, sinó allò que he fet aspira a transformar alguna cosa, transforma, és reinterpretat, retorna, creixem tots en aquesta línia. Jo crec que aquesta, per mi aquesta idea de la bidireccional també és una aportació que des del camp de les ciències socials es pot posar en l'espai de transferència de coneixement que estem parlant. Moltes gràcies, Jordi. Jordi Collet, ens il·lustres encara més, que és que m'ha agradat molt. amb exemples o veient com això ho podem portar a terme. I tant, ser un exemple molt concret. Almenys dic que m'agrada molt el que estava explicant ara l'Anna i també tu, Jordi, em poso sota el paraigua del que estava dient l'Anna, per tant, poso un exemple just sota el que estava dient, però totalment d'acord amb el que estàvem comentant. Sabeu que nosaltres, com a Catalunya i com a Estat, som líders en poques coses, però n'hi ha una que tenim un lideratge europeu des de fa 25 anys, un lideratge sòlid, que és, som els primers des de fa 25 anys en abandonament escolar prematur. Bé, o sigui, som gent bé, o sigui, forts en això. Aleshores, fa uns anys, a la nostra petita comarca, la comarca dels Hòbits allà de la Osona, vam veure que cada any, en un territori d'uns 160.000 habitants, 800 joves els perdien. De cop i volta no sabem on són. O abandonen, fan absentisme, no continuen, no? I de cop i volta ens comencem a trobar amb els agents del territori, instituts, Consell Comarcal, Inspecció, etc. i comencem a veure que això és un problema greu. No? Aleshores, nosaltres tenim un referent
a l'àrea metropolitana, perquè de tant en tant també baixem, i amb l'R3 no, però baixem, i aleshores intentàvem veure com podíem fer-ho, i aleshores comença a aparèixer la idea d'una possible escola de noves oportunitats per tal de lluitar contra aquest lideratge tan fort, que a la nostra comarca també, ja veieu que els números eren forts. Aleshores, en què ajudem, diguéssim, en què fem aquesta coconstrucció de coneixement des del principi? Primer, identificació del problema, veure què diuen la recerca al voltant d'aquest tema, posar les dades, de cop i volta vam veure una dada que ens va deixar de pedra, que és que el 55% dels joves que començaven cicle formatiu no acabaven, més de la meitat dels alumnes que començaven un cicle formatiu desapareixien abans de Nadal, i de cop i volta ningú no s'havia adonat que centenars de joves es drenaven, no? Vam construir un seminari per tal que els instituts, inspecció, recerca, construïssim conjuntament aquest problema. Vam redactar el projecte, per tant nosaltres vam fer de gent del coneixement, que jo crec que això sí que és un paper molt important que podem fer, de gent del coneixement, recerca, dades, agència del coneixement. Vam construir-lo, jo crec que un model pedagògic, un model d'intervenció, i per exemple una característica del nostre territori és que tenim, fins que no va aparèixer el Lluçanès, teníem 51 municipis, per tant no podíem pensar com en el model de l'àrea metropolitana, havíem de recontextualitzar un territori rural, per tant des del principi vam pensar en una escola en xarxa, amb moltes seus al llarg del territori, per tal que el municipi que tenia dos alumnes que abandonaven, un alumne que abandonava, etc., poguessin formar part, poguessin pagar, però també poguessin tenir el servei. Per tant, no podíem pensar com pensa Barcelona, Cornellà o Girona. Havíem de pensar com pensem els semirurals o els rurals. Per tant, aquest element de coconstrucció, no podem fer models. Aquesta idea de que jo tinc aquesta llibreta i a tot arreu on vaig venc la mateixa llibreta, això a nosaltres no ens funciona. Ha de ser una altra cosa. Precisament aquí és on el coneixement pren un paper. No? Per tant, aquí vam parlar d'estructura de pedagogia i d'orientació. No? Vam aconseguir que l'escola sortís, des de l'any passat funciona, té un pressupost ja de més de 500.000 euros, està tenint més de 250 joves. Només a Osona cada setmana arriben 6 joves en edat que ja queda fora del sistema educatiu, per tant no sabíem ben bé què fer-ne. Tota aquesta gent que estan als parcs i a les places fent coses diverses, algunes més interessants i altres que no veuríem tan bé, doncs tots aquests els tenim situats, fem acompanyament des d'un punt de vista molt potent, formem part d'aquesta fundació públic-privada que s'ha construït, fem l'avaluació i estem començant a construir avaluació, ens han demanat la possibilitat de començar a participar en projectes de recerca europeus, jo crec que aquest és una mica el nostre paper, no? I per tant, crec que nosaltres tenim la possibilitat, com a exemple de tot això que estava dient abans l'Anna i també una mica el Jordi, de tenir un paper molt important des d'aquest cas concret d'una petita escola fins a un projecte de mentoria que vam poder demostrar amb pre i post i grup control i grup experimental, etc., que reduïm desigualtats i que en 5 anys les administracions públiques i ajuntaments ens van pagar 2 milions d'euros per tal de poder fer això i, per tant, des de les ciències socials podem fer coses que tenen números relativament grans. Jo sé que a les universitats necessitem números, perquè si no després, quan ens avaluen, ens toquen el nas. Per tant, també podem fer en l'àmbit de ciències socials coses que tenen números importants. Això no vol dir que hi guanyem diners, com deia molt bé l'Anna, però vol dir que fem un gran impacte social i que podem tenir números que ens poden ajudar els nostres indicadors, que ens serveixen perquè després ens paguin, perquè el món és complicat, ja ho entenc. Però crec que aquest petit exemple emmarcat en el que deia l'Anna i també el que deia el Jordi, crec que pot servir una mica per explicar una petita experiència d'un territori allà dalt, diguéssim, en relació a com crec que podem fer aquest model, aquest nou paradigma, diguéssim, o nou no, aquest paradigma diferent de coconstrucció de coneixement, que és una mica diferent al de transferència. Merci. Això connecta molt bé amb la segona taula, que parlarà precisament d'aquest impacte. Sí que ara ho deixarem una mica de banda. I Laura, des de la teva experiència. Perfecte. Jo, super alineada amb el que ha dit l'Anna i el que han dit els dos Jordis, totalment alineada, us posaré dos exemples. Un és... faig uns speech mentorings de projectes que es porten a terme dones del nord d'Àfrica. I un exemple un projecte que em va sobtar i que clarament és un exemple de transferència en les ciències socials, concretament en aquest cas humanitàries, perquè en ciències socials potser a vegades és una mica més fàcil materialitzar en aquesta part econòmica, però en humanitàries a vegades costa més. Doncs és una emprenedora que va venir a mi i em va dir: tinc un projecte. I aquest projecte, havíem fet una recerca avançada des de la universitat, en aquest cas de Tunísia, per intentar fer una visita contextualitzada de les runes de Cartago prèvia a visitar-les, però com si les estiguessis visitant amb unes ulleres de realitat virtual, com si les estiguessis visualitzant en el moment de l'època romana.
Per tant, hi havia hagut una investigació important des d'Humanitats, de com es vivia, com es vestien, com... Doncs realment aquí hi ha una transferència important a un projecte que realment després es va, bueno, s'està monetitzant, aquesta emprenedora ho està tirant endavant, i crec que és un bon exemple. I a més es combinen les experimentals, la realitat virtual, amb el que serien les humanitats. I el segon exemple que us vull posar és un exemple que radica en el meu somni des de que era una nena. El meu somni des de que era una nena era ser científica, però hi he acabat en empresa, qual és una mica particular, era intentar connectar els desitjos de les empreses, llavors, òbviament, quan era una nena petita no ho expressava d'aquesta manera, ho puc expressar ara, amb el que un consumidor necessitava en l'espai-temps, en aquell mateix moment. És a dir, si ara tots nosaltres desitgéssim una ampolla d'aigua, doncs que la tinguéssim just ara mateix. D'acord? Llavors, jo, com hem presentat, soc CoCEO de Corregistros. Corregistros és una empresa que es dedica a captar base de dades de consumidors particulars. És el que coneixem una empresa de lead generation. Què fem amb aquestes dades? Aquestes dades ens les encarreguen empreses. I aquestes empreses volen vendre a consumidors els seus productes. Tots ens sentim bastant molestos quan ens truquen i ens diuen que ens volen vendre un telèfon, una assegurança, el que sigui. Però si en aquell moment nosaltres necessitem una alarma perquè ens acaben d'entrar al pis i la volem, i algú ens truca i ens fa una oferta, estarem molt feliços. Per tant, la visió de Corregistros, i la meva en particular i la del meu soci, és connectar aquests desitjos. Com ho puc fer això? Doncs coneixent molt bé el consumidor. I aquí és on entra la transferència. Actualment estem portant un projecte. Aquí hi ha una persona amb la que estic portant, que és el Santiago Forgas, expert en comportament de consumidor, i està liderant el grup de recerca. Hem fet un projecte i, a part d'això, hi ha una altra persona que no ha arribat perquè ara tenia una reunió, que és matemàtic, que està portant com podem fer aquesta tecnologia. Necessitem saber com es comporta el consumidor de forma en quant consumeix, no com a persona, diguéssim, més en la seva casa, i també com podem, una vegada tenim aquesta informació, la podem aplicar a la base de dades per saber què necessita en aquell moment. És el meu dream. I això només ho podem aconseguir amb molt de coneixement i amb transferència bidireccional. No hi ha una altra forma. Llavors, si aconseguim això, generem valor. Si generem valor, les empreses estaran satisfetes perquè poden oferir el seu producte, els treballadors d'aquestes empreses que truquen i estan farts que els hi pengin els telèfons seran més feliços, i el consumidor també. Per tant, creem una societat amb més valor. Crec que és un exemple molt clar del que poden fer les ciències socials, que és comportament, pot ser des de la banda sociològica o des del màrqueting, que és el nostre cas, com aportar valor. Llavors, abans ja us ho hem anticipat, i jo mateixa també, hem creat un model d'utilitat des de Corregistros, conjuntament amb el doctor Forgas, el doctor Puertas, jo mateixa i el meu soci dins Corregistros. Aquest model d'utilitat és un servidor que ens permet treballar totes aquestes dades agregades per poder saber què és el que li pot interessar més al consumidor, i així ni estar-lo molestant ni cremar treballadors. Aquesta màquina no existia perquè necessita una sèrie de característiques tècniques per poder arribar a aquesta algorítmica. Òbviament, hem fet aquest model d'utilitat, acabem de proposar un nou projecte i seguirem treballant per millorar la cura, sí, o sigui, realment, que cada vegada, la meva idea és que ningú, el meu dream i la meva visió com a empresa, és que ningú pugui rebre una trucada d'alguna cosa que no desitgi. Aquest és el meu dream. I per això necessitem molt coneixement. I aquest coneixement no ens pot venir només de les experimentals. Òbviament estem posats en machine learning, deep learning, tot això. Però si no tenim aquest coneixement que prové de la sociologia, de la psicologia, del màrqueting, no ens quedem coixos. Per tant, crec que realment les ciències socials es poden agregar amb les experimentals, de fet crec fermament en això, crec que més tot això que parlàvem del sexenni de transferència i així, realment es pot fer un model d'utilitat d'aquest tema. Em van desanimar molt al principi, però bueno, a mi com més em desanimen, més ganes tinc, no?, de fer les coses cada vegada. I crec que realment el que estem exposant aquí em sembla molt interessant perquè, com bé deia el Jordi, és una cosa que es fa molt de temps. Jo
He entrat al món acadèmic relativament fa poc, vaig defensar la meva tesi al setembre de l'any passat. Per tant, jo totes aquestes coses les he fet en realitat una mica per millorar el món. O sigui, perquè a mi realment és molt pretensiós, no?, dir que millorar el món, però crec que si cada un de nosaltres posés un petit granet de sorra amb el que desitja, amb el seu somni per millorar el món, crec que ho aconseguiríem, no? I això passa per col·laborar, per transferir coneixement, per ser totalment interdisciplinars i perquè aquest coneixement no es consideri per part de les empreses com una cosa que realment no m'aporta, o que els acadèmics diguin què li vaig explicar jo o què em pot aportar una empresa, si no sap res. Potser no et coneix el teu coneixement, però coneix com funciona el mercat, no? O és igual el mercat o altres coses. Per tant, crec que aquesta interrelació, i espero que quedi, no?, a partir d'aquesta jornada entre els agents, sigui una mica la conclusió, no?, d'aquesta jornada. Moltes gràcies. Gràcies, Laura. Doncs, jo tinc més preguntes, però m'agradaria obrir una mica si algú d'aquí del públic, dels assistents, té alguna pregunta. Mentrestant, us penseu la pregunta i us atreviu a aixecar la mà. Una mica fent un conjunt de tots els conceptes que s'han parlat aquí, aquest paraigües de la coconstrucció, que al final l'heu tocat tots, que és una cosa que ja és intrínsec, com deia el Jordi Balló, i les sinergies que deia la Laura, no?, que ja existeixen i que s'han de fomentar més, i a l'anar davant de... Això m'ha agradat molt, Anna. D'anar davant de... No. Sí, ho ha dit ell, però et feia referència a tu, a tota aquesta part de la norma, d'entendre que tots els mercats ara tecnològics i del que siguin necessiten d'això i que quan ja estigui implantat, doncs és una cosa que estarà... Tu ja aniràs de la mà. I això també trobo que és molt interessant. Algú té alguna pregunta per a aquests ponents tan magnífics? Ara que no està el rector, puc dir, magnífics. No? No hi ha preguntes? Jo, sí? Perfecte. Hola, bon dia a tothom. Jo sóc la Cristina Manjón, cap de recerca i innovació de Blanquerna, Universitat Ramon Llull. I bueno, la meva pregunta una mica va adreçada a tota la taula, perquè és una pregunta, dubte... Tinc la percepció que les ciències socials es poden transferir en la mesura en què els resultats doncs, siguin tan tangibilitzables, es puguin mesurar d'alguna manera. No? En les ciències experimentals, per l'acompanyament tecnològic que tenen, doncs, això és més fàcil. No? Normalment hi ha un producte tangible o és més fàcil registrar-les perquè hi ha les eines de protecció de la propietat, no? Hi ha la definició de models de protecció que defineixen d'alguna manera la qualitat del producte. És com un segell de qualitat. En les ciències socials, doncs, això és, tot i el que heu comentat, hi ha casos d'èxit, però és més difícil. Sempre has de buscar un acompanyament tecnològic, tot i que la solució en si mateixa pot ser el vehicle, no?, de la innovació. Llavors jo em preguntava si no tindria sentit, potser, arribar, i ara els exenis de transferència doncs, tindrien aquest valor també regulador, de poder aconseguir que la definició dels models de protecció canviés, no?, a nivell de regulació d'aquest entorn. O sigui, aquesta és la meva consulta. Gràcies. Algú se sent al·ludit per respondre? Sí. El verb mesurar tinc la impressió que si l'utilitzes ja perds una part del punt de partida, perds força en l'esforç de mesurar, no? Perquè la mesura està pensada, és una paraula que no admet complexitat, no? Sembla que mesures una cosa i després una altra al costat. Llavors, tinc la impressió que el món podríem dir-ne, el món cultural en general, ha après o està aprenent també a plantejar-se qüestions relatives a què vol dir l'instint aquest de transformació. No? Per exemple, no sé, et poso un exemple, abans els museus només valoraven el nombre de visitants que anaven a una exposició. Després van valorar la quantitat de temps que un visitant passava en aquesta exposició. És una qüestió que ningú hi havia pensat, però és veritat, no és el mateix una exposició que la mitjana sigui una hora que la mitjana sigui 5 minuts, tot i que jo sóc un gran
estic totalment a favor de visitar una exposició en 5 minuts, però et puc dir que són... Llavors, per què? Perquè jo crec que aquesta qüestió, no? Vull dir, per exemple, això, les arts han ajudat molt, saps? El cine ha demostrat que a vegades una pel·lícula la pot veure 10 persones en un lloc, però 10 aquí, 10 aquí, 10 aquí, 10 allà, a tot el món, resulta que sumen molta més gent que una que només en concentra 2.000 en un sol dia, no? Vull-te que jo tinc la impressió que efectivament estem en aquest moment en què s'ha de... tenim un torrent aquí interessant de transformació i hem d'anar, diríem, trobant la manera de que sense desnaturalitzar l'originalitat i l'instint transformador i el potencial transformador que té el tipus de coneixements que en conjunt ens defineixen els que estem aquí, bueno, pugui demostrar-se que efectivament hi ha un retorn, diríem, hi ha un retorn que reconeixible, no més que mesurable, quantificable, un retorn reconeixible en el nostre entorn social. Jo crec que aquesta pregunta és perfecta per donar-li el pas a la segona taula, que precisament parlarà de com ho fem això, no? D'aquesta mirada cap a l'impacte que farà en Manel. I per tant, si us plau, us demanaria que a mi li doneu les gràcies a aquest panell i amb un aplaudiment. I donem pas ara, donem pas a la segona taula directa, oi? Gracias.
Hola. Bé, bon dia. Estem gairebé al final de la jornada. Esperem contribuir amb força dinamisme i idees molt interessants en aquesta taula. Ens correspon una tasca força complexa, que és, hem parlat molt de transferència en el camp de les ciències socials, les humanitats, i ara el que volem és una mica focalitzar, sintetitzar i parlar de com mesurem, de com avaluem aquesta transferència de coneixement i posa el focus en indicadors d'impacte social. Ens encantaria, bé, a mi m'agradaria molt marxar d'aquí amb una recepta de quins són aquests indicadors, com fer-ho. Sabem que és molt complexa, hi ha molts intents, hi ha moltes propostes, però justament estem aquí per aquest motiu, per comentar-les, i cadascú des del vostre àmbit de coneixement i trajectòria aportareu idees molt, molt rellevants. Abans de res, deixeu-me introduir de forma molt breu, perquè teniu accés als fantàstics currículums de la gent que m'acompanya d'aquesta taula. També abans de res, moltes gràcies a l'Anna Matamala i a les persones que han cregut que jo havia d'estar moderant aquesta taula. El meu perfil ja és molt atípic i molt complex d'explicar, però sí que és veritat que fent un moviment sempre és a la innovació, més des del camp d'empreses de base tecnològica, que m'he anat movent sempre cap a la gestió cultural i darrerament molt amb el focus en el camp de la música, de la indústria musical. Per tant, gràcies per això. Bé, permeteu-me presentar les persones. Tenim el Marcos Paz, tècnic de transferència de coneixement de la UOC i membre del grup de treball de la Red Otri en transferència en ciències socials i humanitats. A part, és consultor independent, per tant, m'agrada molt, Marcos, aquesta visió des de dins de la universitat i també aquesta visió complementada amb la teva experiència externa. Bueno, puc anar en ordre. La Teresa Sorder, catedràtica de Sociologia, persona de la casa, una de les persones que ha treballat molt tota aquesta part d'impacte de la temàtica que treballarem avui en dia. La veritat és que el teu currículum és impressionant, però podem dir que ets vicepresident actualment de l'European Sociological Association i ets doctora per la Universitat de Barcelona i la Universitat de Harvard. Per tant, molt interessant. El Daniel Ballà, que realment havia... Ai, Nadal Ballà, perdó. És cap de l'àrea de transferència de coneixement de Gaur. Em satisfà molt compartir aquesta taula amb ell, perquè de fet ens coneixíem per altres camps d'activitat i crec que el Nadal té una visió molt de tot el que és el territori català. I la Maria José Herrero, sòcia del projecte europeu Revalorize, responsable de connexió amb l'ecosistema, està al servei de suport a l'emprenedoria i la innovació de la Universitat Carlos III de Madrid. Per tant, també és aquesta visió molt a vista d'ocell del que passa, de les necessitats que hi ha, de què pot aportar als diferents projectes, no? Per intentar acostar-nos a formes de mesura, a formes de valorització d'aquest impacte que siguin extrapolables a altres projectes. No me vull allargar molt més, però sí que volia llançar, connectant amb idees que han anat sortint, volia agafar-les. Clar, el meu acostament és molt des del camp de la innovació. Volia utilitzar una definició molt curta que m'agrada molt d'un antic professor, és el Ken Morse, que va ser el fundador de l'MIT Entrepreneurship Center. Ell definia innovació com invenció més comercialització. Aquesta comercialització, en aquest cas, ell parlava més d'empreses de base tecnològica, la podem canviar per transferència. És del que estem parlant, de com intentem acostar tot allò que vosaltres desenvolupeu al públic objectiu que prèviament hem definit. També ha sortit un altre concepte que lliga amb el que volem parlar, que és el tema de valors. Aquí
molts l'heu comentat, la darrera ha estat la Laura Sáez, que l'ha introduït. Aquí personalment em connecta molt amb una idea d'innovació que estic molt vinculat, és la de Ludeke Freund, que parlen de Values-Based Innovation. Ells proposen desenvolupar una estratègia d'innovació a través d'alinear els valors del nostre segment de públic al qual ens dirigim amb el nostre projecte. Crec que això és importantíssim perquè aquesta part de valors pesa molt sobretot a les generacions més joves, tenim molts estudis que ho demostren, i pesa molt sobretot en els sectors més propers a les humanitats i les ciències socials. Per tant, agafem aquesta idea. I com que no vull anar més enllà, no vull agafar més temps, volia arrencar demanant-vos, bé, primer, quina seria la vostra aproximació al tema que plantegem i fins i tot us diria on som ara, no? Des d'aquesta aproximació que vosaltres heu fet, des de la vostra vida professional acadèmica, on som ara, quines estratègies s'han utilitzat fins ara per avaluar la transferència de coneixement en aquestes àrees, on estem, com voleu. Comencem pel Marcos, però després podem anar canviant. Us sembla bé? Marcos, adelante. ¿Se me escucha? Sí. Bueno, gracias a la Autónoma, gracias Manel, gracias Ana, Carmen, que anda por ahí. Muchas gracias por invitarme. Yo efectivamente pertenezco a ese sector de gente perversa, de técnicos de transferencia que os anda persiguiendo por ahí y convenciéndoos de que hagáis cosas que tal vez a veces no queréis hacer. ¿Cuál es mi aproximación a esto? Mi aproximación a esto es que llevo unos cuantos años, 5 años desde que estoy en la UOC, trabajando en temas de transferencia en ciencias sociales, artes y humanidades, y anteriormente, los 10 años anteriores a esta experiencia, trabajaba normalmente en temas de salud y en temas de tecnologías de la información. Entonces, el conjunto de herramientas que yo desarrollé durante 10 años para trabajar en esos campos no me valían en este, o al menos me valían parcialmente, visión amplia. Entonces, ¿en qué situación estamos ahora? Estamos en una situación, bajo mi punto de vista, seguro que Julia podría ampliar esto, que, digamos, cuando se empezó a hablar de llámese la tercera misión o llámese la transferencia de conocimiento, había una priorización o una asociación de la tercera misión, la tercera línea de ingresos de la universidad. Y si esto lo añadimos a un contexto donde la universidad tenía una contención presupuestaria o, sin eufemismos, tenía dificultades presupuestarias, se asociaba esto es una tercera vía para generar recursos para la universidad. ¿Cuál es la consecuencia de esto? La consecuencia de esto es que se priorizaba la investigación contratada, la licencia de derechos de propiedad intelectual y o industrial y la creación de spin-off. Y esa óptica institucional es la que se trasladó a la óptica individual a valoraros a vosotros, que es decir, participáis de esto. Entonces, ¿cuál es para mí la consecuencia de esto? Es como esta óptica no encaja exactamente con lo que vosotros hacéis, llegamos a la duda de por eso se hacen estas jornadas de ¿se hace transferencia en las ciencias sociales, las artes y las humanidades? Tal vez la pregunta no es si se hace transferencia, como habríamos planteado una jornada hace 2 o 3 años. La cuestión es, ¿estamos evaluando bien las interacciones que los investigadores relacionados con ciencias sociales, artes y humanidades tienen con su entorno? Entonces, otra óptica de lo que se está haciendo hoy en día es que claramente, lo decía antes al inicio de la jornada, lo decía Julia, que la transferencia es el hermano pobre dentro de estas tres cosas. En la nueva acreditación parece que ha ganado un poco de poder, pero incluso en el famoso sesenio de transferencia necesitabas tener un sesenio de investigación para poder ir al sesenio de transferencia. Y entiendo el razonamiento de todo esto, pero tal vez tenemos que salirnos un poco de ahí también. Y yo creo que como primera reflexión, ¿se te parece? Sí, vamos a ser sintéticos. Me encanta. No, moltes gràcies, perquè els he demanat intervencions més curtes per anar canviant i llançar diferents preguntes. Teresa, endavant. Molt bé, doncs de com hem arribat fins aquí, no? Una mica des de la perspectiva. Sí, una mica, sí. Sí, aquesta aproximació, no? Clar, jo soc catedràtica de Sociologia, no? I des que vaig començar, no?, en el món de la Sociologia ja era com, no?, com ha dit la Laura, no?, a la taula anterior, la Laura Sáez, que no
no, la, ha dit un somni, no? Clar, vull dir que quan jo començo, no, en el món de la sociologia, ja és amb aquest esperit, no, de contribuir. Crec que no és específic de les ciències socials i humanes, sinó que és de totes les ciències, no, de contribuir a millorar i a donar respostes als grans interrogants de la societat, no, i als grans reptes que ens trobem. I així, o sigui, una mica jo em poso, no, començo, no, a investigar i interessar-me en tot el tema de l'impacte social per la meva pròpia recerca, no, perquè com que les meves recerques vaig tenir oportunitats, no, d'estar en recerques que tenien impacte social i que contribuïen a millores, no, doncs és aquí que comencem, doncs, a dir, bueno, doncs això com es pot mesurar, no, perquè com ha dit el Marcos, no, que no ho sapiguem mesurar no vol dir que no existeixi. Hi ha molta més transferència, molt més impacte social del que potser som capaços de verbalitzar o d'identificar o que se'ns reconegui des de fora, no, en totes les ciències, no, potser en les ciències socials i humanes és més específic, no. Jo recordo quan era estudiant de Harvard que quan jo era research assistant, doncs les recerques que jo vaig estar implicada, doncs ja estaven orientades, no, a recollir evidències de com podíem aportar evidències a la Cort Suprema dels Estats Units per defensar els casos d'acció afirmativa, no? Tots els casos que volien tombar l'acció afirmativa, doncs era quins beneficis ens aporta la diversitat en els diferents àmbits de la societat, i això és el que estàvem fent, no, durant tots els meus anys de doctorat, no? O després ja, doncs, més a nivell professional, doncs, totes les recerques europees que he tingut oportunitat de participar, no? Des del 5è programa Marc, doncs, a partir d'una recerca, no, que es presenten els resultats al Parlament Europeu, això dona peu a que el Parlament Europeu, després el Congreso de los Diputados, després el Parlament de Catalunya, reconegui, per exemple, el poble gitano com una minoria ètnica, no? Com la minoria ètnica més important d'Europa. I això porta, doncs, a una estratègia europea de la inclusió de les persones gitanes, al Pla Integral del Poble Gitano, cas de Catalunya, no? I a nivell estatal també, no? Llavors, veure, no? Això és una cosa que m'ha acompanyat i és aquí comença, no, aquest interès, que no és personal, sinó que jo crec, no, contestant a la pregunta d'on som ara, jo crec que estem en un molt bon moment, no? És un moment de mundial, no només a Europa, al Japó, a Austràlia, a Nova Zelanda, no? S'estan desenvolupant sistemes de com recollir millor aquest impacte social que ja existeix i aquesta transferència, no? Per tant, hi ha moltes formes de fer-ho, ja hi ha moltes agències al món que s'estan fent, que s'està fent, no? I jo crec que estem en un molt bon moment, no? En el sentit de que ja no només se'ns demana, no, a nosaltres en els currículums, no, en els sexenis o els nostres diferents sistemes d'avaluació, tant personals, no, de carrera acadèmica, com també en els projectes. No només ens donen un projecte, guanyem un projecte competitiu perquè és molt excel·lent o perquè està molt ben fent el work plan, no, la implementation, sinó el que tomba la balança de si et donen finançament o no és l'impacte potencial que tu ets capaç d'explicar, no? Per tant, ja estem en un panorama de que és un punt de no retorn, no? Ja no tornarem enrere, no? Se'ns està exigint, i no només per les carreres professionals per aconseguir finançament, sinó també perquè la ciutadania ens ho està reclamant. La ciutadania ens està reclamant que els diners públics que es dediquen a recerca tinguin un retorn a la societat, no? I crec que estem en un context molt favorable, no, per fer passos endavant, no, en aquest sentit. Molt bé. Gràcies, Teresa. Una mica on som ara, i si vols avançar també i avançar una mica quins indicadors comencem, bueno, a tenir en compte, sobretot on som ara. Sí, jo, bé, d'entrada vull felicitar enormement a l'Anna i a la Carme i a la resta de l'equip per entomar el guà que us vam proposar aquell dia, i jo al final jo vinc aquí, bueno, m'he colat una mica aquí perquè els hi donem diners, diguéssim. Però jo aquí vinc com a administració. Nosaltres no fem transferència, sinó que nosaltres us volem ajudar a fer transferència. I per tant, el paper de l'administració és crear aquests espais, entendre què és el que feu, i ara vaig una mica a la taula anterior, no? Que deien, hem d'anar per davant, oi? Heu de ser propositius. Vosaltres heu de ser propositius, nosaltres anem a darrere, perquè nosaltres el que hem d'entendre és el que feu amb aquestes jornades, ser capaços de mesurar-ho, i per tant, doncs, intentar ajudar a traslladar aquest missatge. Al final, els nostres diners són missatges, no? Nosaltres fem polítiques per entendre el que feu i mirar de que tothom, a través del finançament de l'administració, vulgui arribar a fer-ho de la millor manera. I per tant, la nostra feina és escoltar-vos i després intentar-ho aplicar de la millor manera. Per tant, on estem avui? Nosaltres, jo vaig entrar al món de la transferència l'any 2014
perquè em van fer gestionar una convocatòria que era de transferència, i llavors vaig preguntar què és això de la transferència, no? I llavors em van dir Terra Eles, no? El 2014 vam fer això, Terra Eles, que la Unió Europea diu que són Terra Eles. Llavors han d'anar d'aquí fins allà uns, i d'allà fins un tros més enllà els altres, i vam començar així, i llavors vam entrar en el món de la transferència i vam començar a entendre tota aquesta complexitat. Jo crec que hi ha un missatge aquí que és el que vull traslladar, que és per entendre tota aquesta complexitat, i ara vaig fa potser 2-3 anys, ens vam començar a plantejar molt seriosament, escolta'm, pot ser que no estiguem finançant les ciències socials prou, com ho hem de fer, no? Llavors vam començar a dir allò, doncs fem una convocatòria que sigui només per les ciències socials i provem. I ara, vist en perspectiva, em fa una mica de vertigen per allò que dèiem abans. No feu una cosa diferent. Feu transferència. Que segurament en feu més d'una manera que d'altres, no? I a la taula anterior doncs, s'ha explicat, s'ha posat molt d'èmfasi en uns tipus de transferència que són molt diferents que els altres, però no només. Perquè la Laura també ens ha explicat que fa models d'utilitat i que es poden protegir coses. És a dir, que hem d'entendre que no perquè feu unes coses o majoritàriament feu unes coses diferents, hem de negar que també en feu unes altres. I per tant, crec que hem d'abraçar la complexitat, en tot cas. D'acord? Llavors, el que hem fet nosaltres, deixar enrere els TRLs, crec que és un punt molt important, no els hem deixat totalment enrere, però sí que ens n'hem allunyat una mica, i hem començat a entendre aquesta complexitat, i de la mateixa manera que projectes de bio els hi demanem un camí regulatori, que no els hi demanem a projectes tecnològics, tampoc els demanem a ciències socials. I jo crec que la nostra feina, i jo avui estic aquí per això, per entendre què hem de demanar, quins són aquests indicadors, entendre què feu, com es mesura això, i per tant doncs, començar a aplicar aquests indicadors. Donaré poques respostes avui, faré més preguntes jo. Maria José, completes la pregunta. Muchas gracias. No me resisto a tres cosas. Primero, a agradecer a Ana, a la Universidad Autónoma y a Manel mi participación y la invitación a este evento. La segunda, y es que bueno, yo solamente por la cantidad de gente que hay y el interés generado, me parece que el evento ya es todo un éxito y que desde luego es un tema que está encima de la mesa, no solamente aquí, sino en otros muchos sitios, pero es realmente envidiable la cantidad de gente, la cantidad de colegas investigadores que hay hoy aquí participando en el evento. Y la tercera, por favor no me aplaudan, y esos 5 segundos me los dejas a mí. Gracias. Yo soy de esas personas como Marcos, que estamos destinadas en algunos casos a ser mal interpretadas, mal entendidas o incluso a molestar, ¿por qué no? Yendo a temas de transferencia, en su sentido más amplio. No voy a empezar desde muy lejos, pero sí con un evento, un suceso, una iniciativa que tuvimos justo antes del COVID, que fue interrumpida por el COVID, que era analizar en una jornada de creación conjunta con investigadores, empresas de base tecnológica, todas ellas de base tecnológica, y administración pública, con más de 80 participantes, en varios focus groups, cuáles eran los problemas que encontraban estas empresas para abordar el nuevo paradigma de la industria 4.0, yendo hacia la 5.0. Y después de 6 sesiones, insisto, 80 personas, co-creación, todo, nos sale que la tecnología no es un problema, que el problema viene del lado de las ciencias sociales. Estábamos encantados, los que venimos de ciencias sociales. Decimos, por fin, que se den cuenta de la importancia que tienen las ciencias sociales y las humanidades. Tuvimos que dejar ahí el proyecto porque vino la pandemia, y entonces fue, nos hemos quedado con la sexta, hemos llegado a estas conclusiones, ¿cómo seguimos? ¿No podemos seguir? Bueno, pues total, que lo dejamos. Pero paralelamente, unos meses después, salió el proyecto europeo de Revalorize, que con colegas de otros 7 países, Irlanda, Países Bajos, Francia, Dinamarca, Finlandia, y creo que me estoy dejando, y Austria, salió el tema de, oye, tenemos aquí una situación de,
de falta de conocimiento general en transferencia, en impacto en transferencia le llamábamos, de ciencias sociales y humanidades. Algo habrá que hacer, pues vamos a remangarnos, vamos a hacer un proyecto y a ver qué pasa. Y más o menos era lo mismo en todos los sitios, ¿eh? No había grandes diferencias, todos teníamos los mismos problemas, más o menos. Y son todos los problemas que se han venido diciendo aquí esta mañana, yo no me voy a repetir. ¿Qué nos pasó? Una de las iniciativas que teníamos en ese proyecto era pues, identificar y aflorar, en mi caso a nivel nacional, y luego por mi trabajo a nivel local de universidad, pues investigadores de ciencias sociales y humanidades, y para ofrecerles una capacitación, para mejorar su capacitación en un programa internacional. Nuestra sorpresa fue que, y nosotros somos una buenísima universidad, la Carlos III, nuestra sorpresa fue que había poco conocimiento, poca conciencia de todo este tema, había un alejamiento natural, y en ese sentido, mea culpa, entonamos la mea culpa las personas de las oficinas de transferencia, lo hemos hecho mal. Y luego, los que, o en este caso, la persona que fue a esa capacitación internacional, después de la primera jornada, nos llamó escandalizada, dijo, esto es terrible. Bueno, a ver, a lo mejor no es para tanto, ¿qué ha pasado? Nos sentamos con ella, tuvo la amabilidad de estar más de 2 horas y media con nosotros y decirnos esto, esto, esto y esto. Claro, ¿nuestra conclusión cuál fue? Necesitamos cambiar el lenguaje. No podemos ir con este lenguaje, por lo menos al colectivo local, comunidad, región de Madrid, tenemos. Y entonces empezamos a trabajar un poco, lo han dicho en las mesas anteriores, creo que en las mesas anteriores en términos de co-creación y en términos de aportación de valor. ¿Cómo les aporto yo valor? Yo no tengo que convencer a nadie, pero si él ve valor, ella ve valor, va a venir. Entonces, ¿cómo hago para aportarles valor? Empezamos por cambiar el lenguaje. No hablamos de beneficios, hablamos de sostenibilidad de línea de investigación. No hablamos de clientes, hablamos de usuarios, etcétera, etcétera. Entonces, terminamos, bueno, también lo aportamos al proyecto europeo todo esto y terminamos diseñando una serie de metodologías que, bueno, pues permitían estar más cómodos hacia la transferencia. Ya tampoco hablamos de transferencia, sino de impacto. Entonces parecía que era nombre y apellido. Impacto y transferencia. Porque además si decíamos valorización, luego teníamos otro problema con otras personas. Entonces teníamos que ir con mucho cuidado. Y así fue como nosotros empezamos a orientar todo este tema. Participamos después con Marcos también en el grupo de trabajo de ciencias sociales de la red OTRI y bueno, y generamos materiales. Y a nivel más doméstico, más Universidad Carlos III, lo que hicimos fue trasladar y customizar, permitidme el palabra, todo esto a un programa que le llamábamos el programa Cuenta. Que además el nombre también salió en un proceso de creación conjunta, ¿no? Las humanidades y las ciencias sociales cuenta lo que haces en humanidades y en ciencias sociales. Y ahí vamos, poco a poco. ¿Sigo hablando? No. Vale. Porque, bueno, serán segundos. Pero sí que es verdad que me interesa mucho lo que comentas, porque es un ejercicio que intentamos hacer los que venimos de otro campo. Es verdad, no hablamos de transferencia, hablamos de impacto, es decir, vigilamos mucho el lenguaje, pero muchas veces, no sé si estáis de acuerdo, estamos hablando de lo mismo, ¿vale? Lo que pasa es que a veces parece que herimos susceptibilidades y creencias, y quería ir por ahí. Entonces ahora quería preguntaros, ¿qué indicadores son los que empezasteis, por ejemplo, a recoger? Tú comentabas en vuestro proyecto Revaloráis, o por ejemplo hablabas del trabajo que estáis haciendo con Marcos, y aquí tú también, Teresa, puedo aportar. Y esto me gustaría que nos llevara a hablar de retos, ¿no? Es decir, habéis dado este paso, estamos considerando ya los indicadores, pero ¿qué retos, qué desafíos se presentan en la evaluación de esa transferencia del conocimiento? Y luego incluso, ¿qué barreras existen? Que luego ya hablaremos de recogida de datos y todo eso, que es otro tema, ¿eh? Va, ¿quién se anima? ¿Quieres continuar tú? Va, ¿continúas y así? Sí, sí. Perfecto, María José. A ver, también lo han comentado en la mesa anterior. En este momento, definir muchos indicadores es un problema, porque entonces el definir unos, se nos quedan otros fuera, ¿no? Y de momento lo que hay que hacer es que todos se sientan cómodos. Luego ya iremos
ya iremos. Es cierto que si lo que no se mide no existe y no mejora, con lo cual tenemos que terminar de alguna manera con algún indicador o un conjunto de indicadores que nos permitan medir. Nosotros todavía no lo hemos conseguido. Nosotros lo que tenemos bastante buenas y bastante definidas y entran muy bien son por las metodologías ahora mismo que nos están ayudando a cambiar la cultura y nos están ayudando a identificar esos elementos que se pueden considerar muy fácilmente cuestiones de impacto. Creo que el gran reto para nosotros es llegar a hacer ese conjunto de indicadores y a lo mejor lo que hay que hacer es un conjunto de indicadores y decir, bueno, ¿y de todos estos cuáles elijo? 2, 3, 4. Y con estos los voy a seguir 3, 4 años. Yo creo que ahora mismo lo que hay que echar es andar. Entonces, empecemos. Luego ya corregiremos. Todos sabemos que al principio te caes, que no lo haces bien. Bueno, pues, pero si sabemos que de alguna manera hay que recoger todo lo que hay, luego hay que trasladar eso. Nosotros estamos en la fase de recogida y de que la gente se sienta cómoda pensando en que ya están haciendo impacto, transferencia, que lo consideren antes, incluso desde el momento cero de su investigación o desde los momentos incipientes, esto a quién beneficia, qué valor aporta a quién, por qué, y luego ya generar ese conjunto de indicadores que sin dejar a nadie fuera, nos permitan avanzar. Marcos, complementanos esa visión, por favor. Vale. Yo creo que a veces nos han convencido, no sé de qué rama de conocimiento puede ser desde la ingeniería, nos han convencido que para entender algo hay que medirlo. Y probablemente sea al revés. Probablemente tienes que entender algo para poder medirlo. Entonces, yo creo que todos somos conscientes de que al final en el mundo universitario necesitamos una evaluación, y una evaluación multinivel, a nivel de PDI y también a nivel de institución. Y entiendo que para ello las métricas son súper interesantes, pero probablemente las métricas no capturen todo lo que hacemos. Entonces, tú lo conoces mejor. Pero si desde el punto de vista de la evaluación de la investigación hablamos de me gusta esta frase, que es como es, y evaluación cualitativa de la investigación desde Coara y con un uso responsable de indicadores cuantitativos. Pues yo creo que tal vez lo que tenemos que hacer es encontrar esa medida. Yo, a mi juicio, desde el punto de vista individual, yo creo que vamos por buen camino. Más o menos, me atrevería a decir, en el ámbito que es, que podría haber otros ámbitos, el sesenio de transferencia es una evaluación cualitativa de vuestro desempeño individual. A nivel de institución, que probablemente a lo mejor a alguno de vosotros no os importa tanto, pero a nosotros como oficina sí que nos interesa, y de institución que podría ser a multinivel, a nivel de universidad, a nivel de departamento, a nivel de grupo de investigación. Esto implica que tenemos que renunciar necesariamente a los temas cuantitativos. Yo creo que tenemos que trabajarlo. En esto comentaba con Ana en algún momento que probablemente en esto tengo más preguntas que respuestas, pero sí que hay opciones para abordar esto. Si queréis, en la siguiente ronda podemos entrar en alguna de ellas, bueno. Pero sí que hay brotes verdes sobre esto. Teresa, potser t'apuntes que facis dels brots verds i donar-nos alguna reflexió. Sí, a veure, jo també estic d'acord que hi ha brots verds. No? Clar, el repte és gran, no? Perquè no tenim un algoritme que ens calculi l'impacte social o la transferència, és molt més complexa, no? Com tenim amb l'impacte científic, que fas clic i ja saps, no? Quin és el teu impact factor, índex i tot, i amb totes les crítiques que ja estan, no? Més que debatudes, no? Però sí que hi ha formes, no? Aquí la forma de recollir aquestes evidències ha de ser una mirada molt àmplia, que jo crec que ja ha sortit, no? Aquí i a la taula anterior, no? Ha de ser tant amb dades quantitatives com qualitatives, no? Una forma molt flexible de captar aquells impactes més tangibles i aquells impactes més intangibles, que també n'hi ha, no? Jo recordo quan estava participant en una recerca europea, no? L'impacte de com conceptualitzar i com mesurar, no?
l'impacte social. Recordo els partners irlandesos, no?, que el 2015 es va aprovar el matrimoni gay a Irlanda, no?, i ells tenien la hipòtesi, no ho podien demostrar, que com tot el tema de les humanitats, que és molt fort a Irlanda, havia contribuït a generar un estat d'opinió, no?, i una societat preparada perquè s'aprovés aquesta llei, no? I clar, no podem establir una causa-efecte, però és evident que les humanitats, no?, com ha dit abans també, no?, la taula anterior, ha quedat molt clar, doncs genera uns impactes intangibles que també hem de ser capaços de mesurar-ho. Clar, és un repte, com mesurem això, no? És molt més car, molt més, és un repte, però això no vol dir que no ens plantegem formes, no? La forma de mesurar els indicadors, no?, que s'utilitzen des de la Comissió Europea són camins, no?, són pathways. No, tu el primer any del projecte no aconseguiràs un impacte. Probablement el projecte s'haurà acabat i serà quan els impactes els veuràs. Això és un altre repte, no? Per tant, hem d'establir una gradació i un camí, un pathway que ens acompanyi des del disseny del projecte fins a la finalització a anar recollint o anar fent passos que no t'ho garanteix, no? La cocreació, parlem molt de la cocreació. La cocreació és un element superimportant i que és un element transversal, no?, en la recerca europea i a nivell internacional. Que es facis cocreació no et garanteix que tinguis impacte social, però fa que sigui, que t'afavoreixi, no?, que estiguis responent ja i que aquella solució que tu estàs definint ja estigui en diàleg amb els actors socials, no? Per tant, tens molts més punts d'aconseguir impacte social. Per tant, han de ser camins, han de ser molt diversos, no?, i que no només ha de ser per part de l'investigador, no?, qui ha de recollir aquestes dades, no?, sinó que ha de ser una tasca conjunta. Els stakeholders, no?, els actors, també han de contribuir. La ciutadania, en la mesura que la seva vida es veu millorada, no?, per aquesta transferència i aquesta implementació d'aquests resultats de la recerca, també té molt a dir-nos, no?, als investigadors, no?, a la comunitat científica, com a millorar la seva vida i aportar aquestes evidències. I ja s'està fent, no?, vull dir, hi ha molts estudis que, per exemple, en xarxes socials estem veient com la ciutadania ja està parlant de com una millora, com una recerca ha millorat les seves vides, no? Tenim l'exemple fàcil del Covid, no? No estaríem aquí tots ara, no?, si no hagués hagut aquest impacte social i aquesta millora, no?, etcètera, no? Per tant, jo crec que ha de ser com una mirada molt àmplia amb aquest component de cocreació de no només l'investigador, sinó que ha de ser tot l'univers, no?, l'ecosistema de la recerca que ha de contribuir a desenvolupar, no? Fer indicadors és molt fàcil, tots podem desenvolupar indicadors, el repte és d'on traiem les dades per respondre amb aquests indicadors, perquè les dades són molt més complexes, no? I aquí les ciències socials, que ja és un ítem transversal, no?, en Horizon Europe, etc., i juga un paper important, per això ens estan dient que els projectes de recerca hem de ser interdisciplinars, hem de col·laborar. Aquí ara potser estic, no?, fent autopropaganda, no?, però les ciències socials podem contribuir a ajudar a desenvolupar aquestes metodologies que ja existeixen, no?, en identificar aquests canvis i aquestes millores en la vida, no? Un altre tema, un repte que tenim és com definim impacte social, no? O sigui, qui decideix què és una millora o cap on s'ha de millorar la societat, no? Clar, aquí els investigadors, no? No tenim la legitimitat. Això han de ser grans consensos socials, no? De fet, per exemple, els ODS s'utilitzen molt i és una bona fórmula perquè hi ha un consens bastant universal, no?, de que són reptes socials que ens hem posat d'acord, no?, de que els volem assolir, no? Per tant, una forma de mesurar l'impacte social hauria de ser també en contra, no?, de com aconseguim acostar-nos a aquests ODS, no? Perquè jo ningú m'ha elegit, no? Ningú no tinc la legitimitat per decidir, no?, com ha de canviar una societat o una comunitat, no?, sinó que ha de ser a través dels representants polítics elegits democràticament. Crec que això també és important. Molt bé, i aquí potser Nadal ens pots donar la visió des de l'administració. Com es veu tot això? Sí, aviam, jo primer volia parlar una mica d'indicadors, perquè nosaltres, abans he dit que hem marxat dels TRLs, no hem marxat del tot, però sí que hem intentat buscar sistemes d'indicadors, que ja n'hi ha, que n'hi ha uns quants, nosaltres més o menys ens hem basat en alguns, per intentar analitzar els projectes des de diferents punts de vista. I doncs, en aquest cas, doncs, hem agafat alguns que segurament encara són parcials, perquè inclouen la tecnologia, inclouen el nivell de comercialització, business, el nivell de coneixement dels clients, el nivell de protecció, i aquí n'hem de sumar més, i jo crec que la feina aquí és sistematitzar una mica, que al final és això el que volem, sistematitzar allò que sabem qualitativament i que estem discutint aquí, sistematitzar-ho i fer-ne indicadors. Doncs de la mateixa manera que
ja existeixen, no? Social readiness levels, o existeixen, doncs això, no? Els commercial, els consumer. Doncs crec que hem de trobar uns indicadors, perquè al final, si no ho mesurem, no n'aprendrem ni sabrem com fer-ho millor. Per tant, jo crec que el repte va en, com que abans dèiem abraçar la complexitat, doncs ja tenim alguns sistemes que observen els projectes de transferència des de molts punts diferents, i com deia abans, doncs si ara analitzem tot això, no? Analitzem la tecnologia, analitzem el coneixement del mercat, el coneixement dels clients que té un projecte, que ens presenta a nosaltres, m'ho miro des d'aquesta visió, hem de ser capaços d'avaluar quantitativament allò que qualitativament ens estan explicant els investigadors en ciències socials, que per tant siguem capaços d'analitzar tot això. I aquest era el primer repte, llançar aquesta sistematització una mica de tot això que coincidiu molt tots aquells que feu recerca en ciències socials i que ens estem adonant tots, no? de que era transferència, però no ho dèiem o no ens ho dèiem. I llavors aquest repte que deia abans la Maria José, el llenguatge, no? Diguem-nos que això és transferència també. Expliquem-li a la gent que ara veiem que està fent transferència en ciències socials, que això també és transferència. És un repte explicar-ho, perquè després nosaltres també siguem capaços d'avaluar en conseqüències, és a dir, que siguem capaços de posar uns indicadors i de veure que això també era transferència i que ho sapiguem avaluar. Parlava dels pathways i la Unió Europea també parla de credibilitat. I la credibilitat és la part qualitativa de l'indicador quantitatiu. I crec que aquesta sistematització ha d'anar acompanyada, i tots aquestes readiness levels tenen una quantificació que va acompanyada d'una justificació. Estàs aquí perquè, i tot és qualitatiu, perquè conec el meu segment de clients i he parlat amb ells, estàs una mica més amunt, perquè ja tinc cartes d'interès, estàs més amunt. Això és una justificació qualitativa, no? I per tant crec que podem arribar en aquesta sistematització que té a veure amb la credibilitat, és a dir, qualitativament demostraré que estic en aquest. I un altre repte que vull plantejar, que és, parlàvem abans també, la multidisciplinaritat. Les ciències socials de vegades estan en molts llocs i els tenim en projectes, però abans donava dades la directora general, però potser n'hi ha molts més que contenen ciències socials, però no ho sabem, no ho diem. Bueno, crec que és un repte, no tinc la fórmula, però crec que també saber identificar totes les ciències socials que estan involucrades en projectes que ara estem dient-ne de bio, mèdiques, tecnologies, medical devices, tot de coses que contenen ciències socials però que de vegades no les sabem identificar encara. Torno, perquè segurament ells no diuen que estan fent ciències, no estan fent transferència o estan col·laborant amb un projecte que està fent un medical device. No estan col·laborant, segurament és una tecnologia, un coneixement necessari per desenvolupar aquell projecte. Molt bé, heu fet aportacions molt, molt interessants a aquesta darrera, aquest concepte del creem innovació creuada, cross innovation, que té molta força. És a dir, a vegades es fan connexions aparentment no relacionades en interseccions de problemes, solucions, i és veritat, hi ha una aportació de les humanitats, les ciències socials molt important a un camp on realment es mesura l'efecte d'aquella acció, i això no ho fem. Per tant, aquesta idea d'innovació creuada, multidisciplinaritat. M'agrada molt també que aquí el Marcos, la Teresa, parlàveu molt de la importància de mesurar qualitativament i quantitativament, fugint d'algunes tendències que havíem tingut a mesurar-ho tot de forma quantitativa, no? I aquí posaves exemples, Nadal. Per tant, hem anat avançant. És molt difícil que sortim amb una proposta molt concreta, però anem tenint pistes de cap a on s'ha d'anar. Per això calen fer més jornades d'aquest tipus per anar endavant. I potser ara el que us diria, jo crec que tenim temps per una pregunta més, només. Ens movem, per exemple, a aquesta part de les dades, indicadors. Ens movem a aquesta última que us plantejava.
Jo us volia preguntar sobre els mètodes que s'utilitzen per acollir dades sobre transferència de coneixement del seu impacte, és a dir, tota la recollida d'aquestes dades, que és un tema molt important, i després un altre molt relacionat, que és com podem fomentar una cultura recollida de dades en aquest àmbit sense convertir-ho en una càrrega addicional pels professionals. Tenint en compte les característiques d'aquestes àrees, recordo que la conversa que vam fer nosaltres prèviament per preparar aquesta taula va sortir aquest tema. Aquí la Teresa va posar molt d'èmfasi que és tan important plantejar-nos quins indicadors, com també com s'han de recollir aquestes dades i quin impacte, no? Com fomentem una cultura per recollir-les i que tota la gent dels equips respecti aquella cultura i faci aquesta metodologia. Si vols, potser Teresa, ets la persona perfecta per començar a respondre. És una pregunta difícil, que tampoc no hi ha una resposta, no? Perquè no hi ha un algoritme, no? Ja us he dit, no hi ha una vareta màgica que apretem i que ens surtin totes les dades. No? Clar, amb aquest canvi de cultura ve una mica forçat, no? Vull dir que en tot aquest context internacional de Coara, no? Hem vist tota la polèmica, no? Amb, bueno, els debats que s'han generat a través de la nova convocatòria de sexenis, no? Del gener, no? Que ampliava, no? Que aplicant la LOSU i aplicant la Coara, doncs, ens demanava, no? Que a banda de ficar el factor d'impacte, que fins al moment era l'única cosa, no? que se'ns demanaven aquestes 5 contribucions, doncs que féssim una explicació més qualitativa, no? D'això. No? Vull dir que, que aquest canvi cultural, no? d'incorporar dins el nostre dia a dia, no? i del nostre treball aquesta mirada, no? de buscar, no? activament aquest impacte social, d'alguna forma ens ve forçat, no? a través de les convocatòries, no? també és el paper de les agències, de les polítiques, d'anar encaminant, no? i d'anar marcant el camí, no? des de la Comissió Europea es fa clarament, no? les propostes europees, no? si presenteu o feu avaluació, doncs es veu molt clarament, no? com hi ha l'excel·lència, no? que és una mica, doncs, com tu vas més enllà de l'estat de la qüestió, la implementació i l'impacte, no? i els investigadors ens demanen que expliquem quin impacte potencial aconseguirem, no? Clar, quan nosaltres argumentem que farem, no sé, 3 monogràfics i no sé quants articles, no? en revistes indexades, el que diem és el nostre currículum, no? Diem, bueno, com que jo ja ho he fet, com que jo ja he publicat, doncs probablement ja sé com fer-ho i publicaré, no? Doncs una mica amb l'impacte social també, no? perquè és el gran interrogant, com omplo, no? aquest apartat de potencial impact, no? Pues és una mica explicant, no? quins impactes han tingut les teves recerques anteriors, no? D'alguna forma, tot això, aquest canvi cultural que necessitem, jo crec que ja s'està fent, no? en el sentit de que ens estem forçant. No? Aquí, doncs, les persones que treballen en les biblioteques, no? Doncs són també les que estan, veig aquí la Carme, no? les que realment són les que ens poden donar suport en fer aquesta part més qualitativa, no? de com omplir aquests apartats que no sabem com es fan. No? I de fet, bueno, ja ho he dit, no? que és aquest canvi de mirada. No? Jo no sé si totes les evidències s'han de traduir, no? les qualitatives s'han de traduir a quantitatives, vull dir, les evidències qualitatives també són molt importants, no? Jo què sé, me'n recordo un dels casos d'èxit, no? que nosaltres vam identificar com d'impacte social, que és com, no? és l'IFES, no? que és l'institut, no? que, bueno, que ha portat des de la Rovira i Virgili, no? fundat per l'Eudald Carbonell, que van, doncs, fer tota la descoberta, no? a Tapuerca, no? i que estan fent tota l'excavació a Tapuerca, no? Clar, ells deien com una recerca prehistòrica pot tenir impacte social, no? doncs en té moltíssim, no? Clar, quan comences a treballar conjuntament, no? des d'aquesta mirada interdisciplinària, doncs descobreixes, doncs, que, per exemple, a partir de l'excavació s'ha creat el museu, s'ha generat tota una sèrie de turisme cultural, no? a la zona, s'han creat un munt de llocs de treball, tot això és impacte social també de la recerca, no? i després, no? doncs tota la felicitat que genera, no? o la creació de sentit d'aprendre, doncs, els nostres ancestors, no? i aquest impacte més intangible, no? que també hem de ser capaços, doncs, a través d'enquestes, no? abans l'exemple dels museus, no? no només mirem quant de temps estàs a l'exposició, sinó quant de temps t'estàs, no? a dins, no? observant, no? doncs tot això, doncs, bueno, hem de trobar sistemes de mixed methods, no? de tant quantitatiu, qualitatiu, amb big data, no? per anar recollint totes aquestes evidències, no? que ens ajuden a demostrar, no? que aquestes recerques que aparentment no en tenen, realment en tenen. No? Molt bé. Tenim-nos? Sí? Va, Maria José. Jo vull canviar el tema, si me permites, Manel. Bueno, me parece bien. I m'explico.
Yo creo que al principio Julio nos ha dicho que todo tenía que ser dicho al menos tres veces para que nos lleváramos todos los mensajes puestos. La mayoría de los mensajes clave han salido aquí tres veces. Pero hay uno que ha puesto Julia encima de la mesa, que a mí me preocupa especialmente, y que voy a decirlo para que sean dos, ya la tercera que se le lleve a alguien puesto y lo diga. Nos comentaba Julia que en un tema de transferencia tan importante es el emisor como el receptor. Y eso, por ejemplo, los que hacemos o los que hemos hecho durante mucho tiempo transferencia al uso, lo sabemos bien. La distancia, sobre todo en las pymes, es que piensan que no pueden pedir nada a los investigadores. Hay un vacío, hay una distancia, hay importante. Si sabemos eso, y eso lo hemos aprendido de la transferencia más tradicional, tengamos atajos, empecemos ya desde ahora a incorporar al receptor, a hacer cultura también en el entorno extramuros a las universidades, diciendo la universidad te ayuda, nuestros demanda investigación en humanidades y ciencias sociales porque mejora tu vida, mejora tus condiciones, mejora tu calidad. Por hilar con los, ya todo esto ha sido así de improvisado, pero por hilar con los indicadores, a lo mejor otro indicador puede ser cuántas personas han venido a pedirte, luego la habrás hecho o no, habrás podido ir por esa línea de trabajo o no, pero cuántas personas han venido a preguntarte en estos términos. Es verdad que esta jornada hoy tiene mucho interés, pero si nos vamos a los datos que nos ofrecía Julia, el 37% de los sexenios eran de ciencias sociales y humanidades, y de esos el 40% no llegaban, han sido validados. Si les ponemos en una cafetería es no, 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 sí, no, no, sí, sí, no, no, no. Y yo soy optimista, quiero decir, yo creo que el tema está encima de la mesa, hay mucho por hacer, pero ya fluye, ya empieza a haber elementos que realmente nos hacen trabajar. Lo que tenemos que hacer es también trabajar más rápido y mejor, con temas, se ha dicho antes, de elementos de co-creación, sobre todo de qué se aporta y desde dónde, y incorporemos también a la sociedad más al uso desde el principio, diciendo tú también puedes demandar, no esperes a que yo vaya, pídenos, ¿cómo te podemos ayudar? Y para eso tienen que saber qué pedir, si uno no sabe qué pedir, no llega a dudas. Perdona que te haya cambiado el tema, pero es que quería señalar por segunda vez esa idea. Está todo muy conectado. Nadal, ¿te animas? Una petita aportació. Per voler a sacar-lo, que parlàvem de bidireccionalitat o de multidireccionalitat, fins i tot, i que crec que és un element necessari que s'ha d'anar incloent, crec que la Comissió Europea també ho inclou en els seus ajuts, i és justament que els projectes des d'un inici estiguin plantejats amb actors socials, és a dir, ja no es pot presentar un projecte finançable si no s'ha plantejat tot el projecte des de l'inici amb la societat. Jo crec que això és molt important. I ho lligo amb el concepte aquest que era el de la credibilitat. És a dir, els projectes només poden ser creïbles si al final l'impacte està plantejat com a resposta a reptes de la societat. I això hem d'aconseguir que siguin propostes concretes. És a dir, l'impacte, és una paraula molt grossa, no? Plantejar l'impacte com, i això també ho diu quan parlava de pathways, també parla de credibilitat i parla de concreció, de quin és l'impacte concret, no? Quin és l'impacte de la meva recerca, allò, netejarà els oceans de la Terra, sinó quina part d'aquesta neteja farà el teu projecte? I hem d'arribar en aquesta concreció. I aquesta concreció hi arribarem a través de la cocreació, perquè ens dirà exactament quin és el repte que podem resoldre amb aquest projecte, i per tant, doncs, d'aquí s'ha de desplegar projectes creïbles i també indicadors. És a dir, aquesta mesura és concreta i aquest impacte és concret sota aquests indicadors. I això és un missatge que hem de saber transmetre també a qui es plantegi els projectes de transferència. Marcos... Probablemente no lo sabéis, pero yo soy un tipo vago. Y entonces, hace cuestión de 2 o 3 años, me pregunté y dije, esto seguro que lo ha resuelto alguien.
Y entonces empecé a indagar por ahí y uno de los sitios donde me encontré fue en una formación con fundaciones que hacían, recuperaban niños que estaban sacando diamantes en África, inversores que hacían inversión con, de impacto social, y dije, bah, esta gente, esto, si invierten tanto dinero en esto, esto lo tienen resuelto, seguro. La respuesta, claro, no hay nada automático, ya lo decía Johan Cruyff, no hay nada automático. Entonces, precisamente lo que descubrí en aquel curso, que fueron 2 o 3 semanas, es que efectivamente la medición correcta debe hacerse ex ante. Desde el punto de vista de las oficinas de transferencia, evidentemente para todas las interacciones que, tienen, que tenéis vosotros con vuestros actores del entorno, evidentemente no podemos hacer eso, porque hay cosas que hacéis de mucho alcance, pero hay otras que es, hacéis que puede no haber dinero, es un convenio con una comunidad concreta donde tiene cierto valor social, evidentemente no vamos a estar encargando informes de 3.000 euros para cada proyecto. Entonces, yo lo que diría, desde el punto de vista de la recogida de datos, casi aportaría un enfoque incremental. Tenemos que tener en cuenta que los datos no recogen todo, que hay una parte cualitativa que tenemos que tener en cuenta. Y a partir de ahí partiría de los datos que ya tenemos, es decir, que nosotros en general hagamos menos patentes que la gente de salud, no quiere decir que hacer patentes por la gente de salud esté mal. Lo que tendremos que hacer es una visión amplia, tan amplia que a veces en cada interacción que tenemos, como decía Jordi, a veces hay uno se presenta en algún tipo de proyecto y dice, no, esto no es transferencia. Y después de media hora hablando con el investigador, uno descubre que sí, tal vez es transferencia. Entonces, partiendo de esa visión amplia, yo creo, si queremos integrar, por ejemplo, el tema de divulgación, existen diversos abordajes. El Departamento de Comunicación de mi universidad hace un clipping de todo donde aparece la UOC. Ahora, alguien tenía que decirlo en esta sesión. El ChatGPT, a través de ciertas tools del ChatGPT, es relativamente fácil customizar alguna herramienta para que haga un scrapping de las cosas que se van publicando. ¿Eso recoge el valor de las acciones de divulgación que hacéis? No. Pero bueno, es decir, hay una parte cualitativa que probablemente no hemos capturado, pero será capturado. Existe una base de datos desde el punto de vista bibliométrico en Estados Unidos que captura la influencia de vuestros papers en las políticas públicas. Tal vez es otra manera de acercarnos al impacto. Una de mis investigadoras, seguro que en vuestras universidades también existe algo así, está especializado, tiene un conjunto de herramientas, es de artes y humanidades, y tiene un conjunto de herramientas, es decir, visión amplia, tiene un conjunto de herramientas que le permiten acercarse al impacto de los eventos culturales. Yo creo que existen muchas cosas que tenemos que ir uniendo. ¿Soy yo la persona adecuada para hacer eso? He descubierto en los últimos 3 o 4 años que probablemente no lo soy. Probablemente necesitamos aporte de alguien. Y concretamente de unas personas que necesitamos aporte es probablemente de vosotros. El 40% de la inversión en educación superior se realiza en ciencias sociales, artes y humanidades. Y decimos ciencias sociales, artes y humanidades como, no sabes, como si fuera una cosa sola y unidireccional. Y aquí hay cientos de cosas, algunas que no conocemos. Por ejemplo, yo en el concepto de transferencia, que seguramente utilicemos términos incorrectos, yo, por ejemplo, tu propuesta, Jordi, yo creo que encajaba. O sea, tal vez yo no utilizo las palabras correctas o no me expreso como debería hacerlo, pero sí que tengo investigadores que hacen co-construcción con comunidades de su entorno y desarrollan algo. A veces con retornos económicos, otras veces sin ellos. A veces, en vez de hablar de retornos económicos, tal vez deberíamos hablar de sostenibilidad, como decía María José, o a veces deberíamos hablar, no sé si de impacto económico. Entonces, dentro de esta visión, yo creo que hay cosas por hacer y creo que creo que podemos organizar una serie de métricas para esto. Ahora bien, tengamos en cuenta que esto tal vez tiene unos límites. Decía, dentro de la inversión, perdón, que me fui, dentro del 40% de inversión que hay en la educación superior, es en vuestros ámbitos de conocimiento,
y un compañero mío del grupo de trabajo en transferencia en ciencias sociales y humanidades, que casualmente es catedrático de telecomunicaciones en la Universidad de Alcalá, hizo un análisis de las acreditaciones para catedrático de universidad y titular de universidad. Probablemente lo hizo hace un año, o sea que probablemente no será solo la nueva. Una de las cosas sorprendentes es que el tipo de méritos que le piden a alguien de salud o a alguien de química o a alguien de teleco son muy distintos, y en cambio ves nuestros campos de las ciencias sociales, las artes humanidades, y los méritos son prácticamente iguales. Tal vez nosotros también tenemos que trabajar en la definición de eso, para ver de nuevo, para si entendemos lo que hacemos, tal vez podemos medirlo mejor. Muy bien, pues si os parece, si os sembla bé, m'agradaria donar... Ara sí, molt bé, disculpeu. No, el que volia dir era, si algú vol fer alguna pregunta, no intervenció, sisplau, pregunta molt concreta, molt directa a la taula per intentar anar en temps, doncs és el moment. Vinga, allà, perfecte, gràcies. Hola, Mercè Lorente, Universitat Pompeu Fabra, Institut d'Estudis Catalans. Bé, molt interessant totes les dues taules rodones i la ponència. I hi ha una cosa que no heu tractat gaire, i ha sortit alguna vegada amb la Teresa, sí que ha comentat alguna cosa dels projectes europeus, que és la frontera que estem creant, ara mateix que estem plantejant aquí, la frontera entre les tres missions, docència, recerca i transferència, com si la transferència fos una cosa més que s'ha afegit a aquestes missions. Clar, jo em preocupa que establim indicadors que puguin acabar sent contradictoris. Heu pensat d'alguna manera com fer més permeables tot això? Sobretot perquè la gent que treballem en lingüística aplicada, des del primer dia que fem lingüística, vull dir que en el meu cas, en ciències aplicades, ja fem transferència, ja ho sabíem que fèiem transferència, però no li dèiem d'aquesta manera. I no sempre hi ha coses que s'han d'avaluar o que es valoren en docència o en recerca, però que tenen un impacte en transferència i que potser no estan, penso, en tesis o en resultats de projectes, etc. Perfecte. Va, qui s'anima a respondre? Potser una persona, dues, com vol. Teresa, per al·lusió, i Maria José. Yo creo que Teresa realmente es la persona más indicada para responder este plano. Lo que sí me voy a permitir es reflejar una conversación informal con ciertas personas que evalúan. Dicen, todo lo que hace un investigador tiene que estar en una de las tres cajitas. Todo. Con lo cual, si no es una cosa, tiene que ser la otra, si no es la otra. Teresa, por favor. Teresa. A veure, jo crec que està tot relacionat. O sigui, una altra cosa és com després s'avalua, però està relacionat. Tu, per tenir impacte social, necessites haver fet una transferència abans, perquè has d'haver transferit el coneixement, i perquè aquest coneixement sigui rigorós i tot, també ha d'haver passat per una publicació, per exemple, no? Una patent o el que sigui. Per tant, o sigui, tu l'impacte social no és una cosa que fas sense impacte científic. L'impacte científic seria com, no? El que passa que només veiem l'impacte científic, però tot està relacionat, no? Per tant, jo crec que és com un cercle, no? I que tot ha d'anar, no? Orientat. La docència també és una forma de fer transferència, no? Perquè la docència està basada en les nostres recerques, no? O hauria d'estar, o sembla, no? Que si ets actiu en... Bueno, que hi ha d'haver com uns vasos comunicants, no? Per tant, una altra cosa és que després s'avaluï per caixetes, no? I que... Però en el dia a dia ha d'estar relacionat, no? Molt bé, ara ja per acabar, perquè estem a punt, m'agradaria dedicar 4 minuts, un minut per cadascú de vosaltres, i el que us havia demanat era una idea final, un missatge que voleu llançar, però un minut exacte, exacte, eh? Vinga, Marcos, comencem així, de dreta a esquerra. Bueno, pues yo como idea final, tal vez muy en línea con el título de la ponencia, diría que no todo es evaluación. Que hay cosas que está bien que no reconozcan nuestro trabajo, pero, y esto me, o sea, surge continuamente con los investigadores con los que colaboro, hay cosas que son valiosas de por sí
y si no pueden ser reconocidas, no son reconocidas, pero entendemos que igualmente sí que debemos actuar o sí que debemos tenerlas en cuenta. Entonces, no todo es evaluación, no todo es reconocimiento. Hay cosas que son valiosas y tienen valor intrínseco en sí. Molt bé, Teresa. Gràcies, Marcos. A veure, jo crec que no, amb aquesta mirada, no, aquesta idea de que l'impacte social és com un camí, no, que fas des de l'inici, no, fins al final, i que aquest impacte social no s'aconsegueix sense implicar, no, aquests processos de cocreació, vull dir que això potser jo no he insistit molt, però és molt important i potser voldria recalcar, no, que ha sortit molt a la taula, no, des de l'inici, des de com les nostres recerques són rellevants, també hi ha d'haver aquest diàleg, no, des de l'inici fins al final. I després aquesta idea de que estem en un punt de no retorn, no? Vull dir que estem aquí i hem de veure com tirem endavant, no? Perquè enrere no tirarem. Vull dir que estem aquí i cada vegada se'ns demanarà més, no només per la nostra carrera acadèmica, sinó per la ciutadania, no? Jo crec que la ciutadania ens està reclamant, no, que siguem capaços d'explicar com aquests diners, no, que estem invertint, no, en recerca, doncs, tingui aquest retorn. Si vas perfecte, no? Bueno, mira, jo de fet volia, per tornar-lo a treure, el tema de la multidireccionalitat, i que al final de vegades pensem molt, no, en com ens avaluaran a nosaltres i caixetes, però al final aquí el que hem d'avaluar és l'impacte que té en la societat, i l'impacte que té en la societat l'estem avaluant tant per l'efecte que poden tenir aquests projectes en la societat com al revés, és a dir, com això ha de retroalimentar tota la creació posterior, és a dir, nosaltres des de la ciència transmetrem, però després això són projectes posteriors i això és avançament de la ciència també. María José, cierras. Pues cierro yo. Cierras, bien. Pues por aportar sobre lo que han dicho mis compañeros, al final esto es un sistema complejo y como tal requiere primero una consciencia, tenemos que saber qué, por qué, cómo, requiere unas habilidades y un conocimiento, requiere una actitud, hay que tener ganas, hay que querer, y apoyo y colaboración entre todos los agentes del sistema de innovación en su sentido más amplio, los institucionales, los de dentro de la universidad, los de fuera de la universidad, y yo soy muy, muy optimista, yo creo que vale la pena. Gracias. Muy bien. Gràcies a la Maria José, al Nadal, a la Teresa, al Marcos, i gràcies a vosaltres, perquè la suma del vostre coneixement òbviament és molt més gran que el que tenim aquí i ens encantarà escoltar-vos.
Bé, doncs passem a la cloenda. Estava previst 15 minuts, però jo he decidit que en comptes de 15 minuts, ja fa molta estona que em veieu, faré 15 paraules. I crec que tots estareu contents. 15 paraules i 4 frases m'haureu de deixar. Bé, paraules amb un sentit ampli, els que sou de lingüística no us queixeu. Jo, les 15 paraules que he triat són visió àmplia, la segona és iceberg, la tercera paraula és coconstrucció, tinc entre parèntesis cocreació, podeu triar la que us agradi més. La quarta que he triat és transformació, la cinquena és una creació, bimultidireccionalitat, per posar-ho així tot junt, la sisena, vincle amb el territori, poseu per posar guionets si voleu, la setena seria reconeixement, la vuitena seria aportació de valor, la novena paraula que he triat és llenguatge, també en podríem dir terminologia, la desena seria multiinterdisciplinarietat, la onzena paraula per mi seria indicadors, o podem dir sistematització d'indicadors si volem fer més llarg. La dotzena, si no m'equivoco, és impacte social. La tretzena seria avaluació qualitativa quantitativa. Ja veieu que el meu concepte de paraula és molt ampli. A mi la directora de tesi, que és la Mercè Lorente, es queixaria una mica. La catorzena paraula és camins, per dir-ho en català. I la quinzena paraula és gràcies. I ara venen les quatre frases. Gràcies al vicerrectorat de transferència, a tot l'equip del PROAP, a la Direcció General de Transferència i Societat del Coneixement, a la GAUR, a l'equip de rectorat, a l'SLIPI, per haver fet possible aquesta jornada. Ara és aquell moment que penso, m'he deixat algú. Gràcies als dos moderadors de les sessions, la Lídia Aguilera i en Manel González Piñeiro, i a tots els ponents que han participat. Gràcies als intèrprets al castellà, i també als subtituladors o subtituladores en aquest cas, i a l'Esther Pino, que ens ha fet aquest record gràfic que posteriorment podem compartir amb tots vosaltres. I sobretot moltes, moltes gràcies a tot l'equip, a tots els companys de la xarxa AccessCat. Home, ja la coneixeu tots, no? AccessCat. Sobretot a la Carme, sobretot a la Carme i a l'Abel, que han estat al peu del canó en l'organització d'aquesta jornada, i els companys de Transmèdia Catalunya. Moltes gràcies. Doncs bé, em toca a mi tancar la sessió, evidentment em sumo a tots els agraïments, no, evidentment no els repetiré, la part més institucional. Tenim també la sort de tenir com a mínim 3 vicerectores, se'ns ha anat una altra, i jo mateixa, o sigui que, com veieu, un sector de la transferència molt femení. Això també ens fa més sensibles a totes les necessitats, jo crec, i per això també hem tingut aquest èxit. Agrair-vos molt també la vostra assistència, crec que és molt important. El número ha sortit abans, a la primera taula, o sigui, fa molt goig veure la sala plena, veure l'interès que hi ha en la transferència de coneixement a les ciències socials i humanitats. Jo crec que hem après molt, tots. Jo, com que soc de la vella escola, encara porto aquí la llibreta, el boli, he apuntat moltes coses, he de treure molta informació, i crec que les meves companyes també. Tenim feina amb les OTRIS, tenim feina amb els nostres tècnics, el meu equip del parc de recerca i l'equip de la unitat de valorització i patents s'estava movent entre vosaltres, perquè una de les coses d'aquesta sessió era que nosaltres mateixos aprenguem. O sigui, s'ha estat parlant d'aquesta cocreació, doncs aquest és un procés de cocreació avui, és un procés de ciència ciutadana, o sigui, nosaltres us hem escoltat i ara hem de fer el retorn. Haurem de fer aquestes, d'alguna manera, la Generalitat ha de fer els seus indicadors per determinar, no?, com s'identifica aquesta transferència quan demanem o s'exenin si surten, nacionals o autonòmics, que també els estem esperant, com dintre de les universitats, perquè aquí també tenim, a les universitats també tenim un descomptes, no? A vegades, no?, la gent fem la docència, tenim unes hores dedicades i el que se'ns ha de comptar és la dedicació en la feina que fem.
la feina que fem, la docència, recerca, transferència, gestió, tot això ha de quedar reflectit i evidentment l'hem de reconèixer, hem de saber com identificar-lo. Tenim moltes varietats, avui han sortit una sèrie d'idees, no han sortit uns indicadors molt concrets, que això potser jo els he vist, pensava que m'apuntaria alguna cosa per fer també una mica de força a la meva companya del personal acadèmic, no? per veure com això es podia recollir, però crec que encara s'ha de treballar més. O sigui, lo més important és, jo crec, que d'aquesta jornada per nosaltres ha estat aprendre de vosaltres, de tot el que feu. La imatge de l'iceberg a Júlia és molt xula, o sigui, ja sé que venia d'una altra persona, pues, ben reconeguda. Dona una imatge molt clara. També penso que avui, escoltant-vos a vosaltres, no? Jo que sóc química, o sigui que estic força llunyana de les ciències socials i humanitats, tenim uns paràmetres molt més clars. A lo millor a vegades tampoc són els justos, perquè sempre fem més coses, però són més fàcils, diríem així. Ara, jo que ho mirava com també científica, ara que hi ha aquestes convocatòries per reptes, que són tots per reptes, els de ciències socials ho teniu molt més fàcil, perquè tota la feina que feu està molt més orientada. Que, si en aquest sentit, teniu una mica de més d'avantatges. També una cosa que, bueno, jo ho faré aquí a la universitat i suposo les meves companyes a la seva, doncs continuar aquesta feina que hem fet avui, o sigui, aquest feedback. Anirem passant, ja hem fet algunes accions amb els deganats concrets, ens aproparem als investigadors per veure com podem fer accions que això tingui un retorn, perquè una cosa que, clar, tothom, tots els que esteu aquí esteu ja sensibilitzats a que feu transferència, per això també esteu aquí, però hi ha molta més gent que possiblement la fa i no la reconeix. I això hem de fer, aquesta ho ha dit l'Anna, o sigui, ells el primer que van fer quan van tenir la xarxa va ser formar-se. O sigui que jo crec que aquí sí que hem de fer també una mica de teràpia dintre de tot el món de les socials i les humanitats perquè ells mateixos reconeguin que estan fent aquesta feina, que la puguin valoritzar i sobretot també veure com els podem ajudar des de les universitats aquesta arribar al territori, aquesta col·laboració público-privada que ha de donar retorn econòmic o no, però que el que sí que ha de donar és aquest impacte al territori. Jo crec que també, bueno, més que res, les paraules que ha dit l'Anna, jo les tenia també marcades, no? Tornem a dir, hem de tenir aquesta visió àmplia. Júlia, crec que ho has aconseguit, t'ha sortit no sé quantes vegades, o sigui que crec que això sí que ens ha arribat a tots. I, bueno, jo crec que res més per no cansar-vos. El que sí que també recordar, i això també és una cosa que a les universitats sabem, i ja no té tant a veure amb la sessió d'avui, recordeu que acaben de sortir la convocatòria de Indústria del Coneixement. A nosaltres, a l'Autònoma, demà fem una sessió per la gent de l'Autònoma, vosaltres a les altres universitats la fareu també, doncs us convidem a tothom de les Ciències Socials i Humanitats a que us apropeu, si hi ha alguna cosa que no enteneu, tenim tots els equips nostres per adaptar i intentar ajudar-vos. Res més, moltes gràcies per assistir, espero que hagi estat tan interessant la jornada per vosaltres com ho ha estat per mi mateixa. Agrair des de la Universitat Autònoma que hagueu vingut fins aquí, tot i que estem a vegades una mica llunyats de tothom. I res, bon dia a tothom. Gràcies.